Molt bona vesprada i benvinguts un dia més al Guillermo Lago i benvinguts a Telesafor per a viure la primera jornada de la segona volta, per començar esta segona volta per al Club de Futbol Gandia com a líder indiscutible del grup quart de regional preferent. Partit important, com tots, per seguir sumant, per seguir també donant aquestes bones sensacions que esperem que es recuperen en esta, com dic, segona volta del grup quart de regional preferent, de la competició de preferent, en busca, evidentment, del objectiu gran, que és l'ascens a tercera divisió. Estem, com dèiem, en el Guillermo Lago per a veure el partit entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Deportiva Calp, que, com diguem, és el primer de la segona volta, ja es van enfrontar en la primera jornada a Calp, on el Club de Futbol Gandia guanyava 0-1. Així pues, sense més demora, diguem quin és el 11 titular del Club de Futbol Gandia. A la porteria, Pablo Coronado. Per el lateral dret, Gorcha. En la lateral esquerre, David Saugar. Al centre de la defensa, Brines i Mayol. De mig centre de pivot defensiu, Òscar Bertó. Seguit en el mig centre per Nico Schaffer, per la banda esquerra Mike Thomas, o Mike Tomàs, com ens deia que diu, per la banda dreta Álvaro, i la gran sorpresa, i és que no tenim avui davanter centre com en els altres partits, els dos davanters seran Mauro Melo i Salva Martí. Guerrero es queda fora per Covid, Francesc Vidal es queda a la banqueta, junta Ximo Martínez, i el tècnic Adrián Fernández decideix, en lloc de posar a un d'estos dos, posar a Salva Martí i a Mauro Melo en la davantera, en la part de dalt, la zona atacant del Club de Futbol Gandia. Estem, com sempre, amb els companys i col·laboradors habituals. Kevin Marquina, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Bueno, partit xulo el que anem a viure avui, eh? Partit xulo i, evidentment, important per a tot el que vinga en aquesta segona volta de la competició. Efectivament. Jesús Moratal, habitual també amb nosaltres. Molt bona vesprada. Hola, què tal, Marc? Bona vesprada. Com estàs? Bé, en ganes de futbol? Sí, avui millor que altres dies, perquè fa un clima millor que altres dies. I bueno, i a veure si a poc a poc va animant-se la gent, ampli el camp, o almenys ve més gent de la que ara mateix n'hi ha, i veiem un bon partit, no? Esperem que així no siga. Avui també ens acompanya el gran mite del Club de Futbol Gandia. Es riu mentre ho dic. Marcos Estreu. Marcos, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Tenien ganes de veure't. Bueno, tornem una miqueta a lo que són els camps de futbol. Estem una miqueta ara desconnectats, però bueno, sempre és agradable tornar a Guillermo Lago i veure un partit del Gandia. Jo he de dir que no és que m'alegre de les males notícies dels meus amics i companys, però evidentment quan un amic i entrenador deixa un equip de futbol, dic, bien, ja puc cridar-lo per a que vinga a veure els partits. Així que... això vol dir que no confies massa en els que tens. No, és per a seguir sumant, evidentment. Això que està fent és putejar-me, el bé que estava en casa jo. Però bueno, jo sé que ho fas amb gust, que estàs haciendo nosaltres ben a gust, i per a poder comentar este partit entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Deportiva Calp. Un partit, ara ho comentarem, però ahir, el divendres, perdó, entrevistàvem a Mike Tomàs, que és com es diu realment, en la ràdio, perquè bueno, ell és de Calp, exjugador del Calp durant moltíssims anys. Son pare és el president del Calp. Efectivament, son pare és el president. I ell coordina la cantera. Així és. I jugarà titular, no? Jugarà titular, efectivament. I ens deia en l'entrevista que ell ha tingut a Jesús Moratal, entrenador en el Dénia, i va parlar molt mal de Jesús, que no vol tornar-lo a veure ni en pintura. Sí, és possible. No seria el primer ni l'únic, segur. No, tot el contrari. Diu que, a més, vau tindre una relació molt sana, molt propera, que ell es sentia com que era la teua mà en el camp. Sí, sí, la veritat. Tenies molta confiança en ell i, bueno, molt bons records. Mike és un jugador en una classe, bueno, no vaig a descobrir jo ara, és un molt bon jugador, surdet, que pot ocupar moltes posicions. De fet, en mig jugava amb banda esquerra o en mitja punta i ha arribat a jugar inclús de lateral, i la setmana passada el van veure de mig centre. Sí. Per tant, per això estava avui, estava un poc dubtant si seria ell el que ocuparia la segon punta o seria Salva Martí, no? Ara quan veiem en el camp com es col·loquen, veurem si realment serà Salva el segon davanter o és Michael i Salva
anirà a banda esquerra, no? No ho sabem. Però, bueno, però per el que estàvem parlant, bueno, Michael i jo vam viure una etapa molt bona a Dénia, vam estar... vam quedar fora del playoff d'ascens a tercera per gol a veraix, això és dur de dir, però, sí, però així complicat. No va ser. I bé, la veritat és que hem mantingut aquesta relació i tenim un bon tracte, molt bon tracte. Efectivament. Sorprèn que no n'hi hagi en davanters avui. No està, bueno, Guerrero està de baixa, evidentment, per Covid. No està Guerrero, no està Francesc Vidal i Chimo per decisió tècnica i decideix posar, en principi, segons diu Fernández, a Martí i a Melo davant. Sorprèn, què penseu? Bueno, jo ja t'he dit, sempre ho han parlat i no és la primera vegada ni l'última que ho tenien, que el Gandia té un fons de banqueta molt, molt bo. De fet, ara en el pàrquing ho parlava precisament amb el pare de Michael i el secretari tècnic del CAL, ¿vale? I que, bueno, que qualsevol jugador que no entre en la línia sol, per el motiu que siga, per decisió tècnica, per enfermetat, per sanció, n'hi ha un altre que va fer igual o millor segur, perquè tenim un fons de banqueta molt, molt bo. Per tant, dels quatre que veguen mal, dalt que són Michael, Salva Martí, Melo o Álvaro, o Nico en la mitja punta inclús, qualsevol d'aquests futbolistes pot ocupar aquesta posició, per tant no n'hi ha crec que no n'hi ha ningú problema. Bueno, jo penso que Joan té en dos jugadors més, en més mobilitat, suposa que el que buscarà és que la defensa no es trobi còmoda, fijant a un marcatge i que tingui molta mobilitat en la zona d'ataque i sempre dificulta més la feina i la tasca dels defenses de l'equip rival. Evidentment, el que segurament passa és el que estic comentant, no? Que a priori Ferrandi ens diu Melo i Martí dalt, però igual que estan Melo i Martí dalt, com bé dius tu, Jesús, bueno, Mike farà les funcions de pujar i baixar, Álvaro baixarà, o sigui, pujarà i baixarà Mauro a la banda, bueno, tindrem una mobilitat molt gran, però precisament el que comentàvem en l'últim partit, que és una de les coses que no solen passar, i és aquesta mobilitat, els jugadors sembla que estan molt marcats en les seves posicions, sembla que avui pot ser que sí, que aquesta cosa canvi. Sí, sí, segurament que sí, no n'hi ha un davant de referència, el que puguen, o sigui, ser més còmode de marcar, com dia Marcos per a centrals, són futbolistes amb més mobilitat i bueno, esperem que es compliqui un poc la vida als centrals del CAL o als defensors del CAL. Esperem que així no siga. Ja vegem que estan eixint els jugadors suplents que estaran a la banqueta del Club de Futbol Gandia avui de nou també amb prou cares del juvenil, també per motius evidents de baixes de jugadors. Però sempre, i també és la part bona, no? Que encara que els jugadors no siguin de la primera plantilla, que siguin juvenils, és que és el que diguem, no? Tots tenen tanta qualitat que qualsevol podria ser pràcticament titular i fer-ho igual de bé que els, en principi, 11 titulars habituals. Per tant, bueno, confiança total tant en la banqueta com en el juvenil, que cada vegada més està guanyant més i més protagonisme, Kevin, en el primer equip del Club de Futbol Gandia. Sí, i és que al fil del que dius, ja ens comentava el divendres en el Ser Deportivos Mike, que aquest fons d'armari, i acompanyat evidentment d'aquests juvenils, al final el que fa és enfortir l'equip. D'aquesta manera, siga el rival que siga, el que vinga a ser l'Olaue o el que viatge el Gandia, el podràs guanyar. Efectivament. Ahí estan, ja els jugadors eixint al terreny de joc, ahí estan veient les imatges en HD, en alta definició de Telesafor, jugadors tant del Club de Futbol Gandia també com els 11 jugadors protagonistes de la Unió Deportiva Cal, fent aquest gran aplaudiment al públic assistent avui amb nosaltres i, evidentment, també aquest trio arbitral que avui serà el que dirigirà l'encontre, composat per l'àrbitre titular José Luis Lagardera i els dos assistents, Ricardo Cuisinier i Martín Costa. Són els tres jugadors que estan avui dirigint aquest encontre. Recorden, primer partit de la segona volta, ahí tenen aquesta tradicional també, foto d'inici, foto de família d'inici, entre tots els jugadors, aquesta posició ja també tradicional, encara que més d'un estarà dient que per què li pega el sol en la cara. Mira la cara d'Òscar Bertó, que estava ahí, que li estava pegant el sol directament als ulls i no és massa còmodo. A punt de començar, tot preparat, tot enllestit per a que comence l'encontre entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Deportiva Calp. Els dos equips al terreny de joc, els dos equips preparats, traurà
El Club de Futbol Gandia traurà Mauro Melo, acompanyat pel capità de l'equip, per Nico Schaffer. I sols queda que l'àrbitre doni el xiulit d'inici i que la marxa a la festa futbolística comenci així al Guillermo Lagüe. Ganes, moltes ganes tenim de que comenci a funcionar, moltes ganes tenim de que s'inicie este Club de Futbol Gandia contra la Unió Esportiva Calp. Partit, recordem, importantíssim per a seguir amb aquestes aspiracions al títol i a la l'ascens a tercera divisió. Recordem que ahir el Tavernes guanyava 4-1 front a l'Atlético Benidorm. I la Font efectivament va guanyar 1-2 front a la Nucía. Arranca el partit en el Guillermo Lagüe, arranca el partit entre el Club de Futbol Gandia. Primers compassos, primers moviments de baló amb color blanc i blau. Ahí tenen a Pablo Coronado combinant amb Brines. Brines de nou amb Pablo Coronado. Ja saben, porter des de la seva arribada a meitat de la temporada passada, porter titular e indiscutible en el Club de Futbol Gandia. Evidentment, es va fitxar, entre altres coses, per aquests motius. Tenim per ací proper també algun dels jugadors que per diversos motius no estan jugant. És el cas d'Ayoz, és el cas de Víctor Sánchez, també, que els tenim per ací proper. A veure si després s'arriben i es podem preguntar alguna coseta. Primers compassos del Club de Futbol Gandia. Primers minuts de partit. Marcos, analitza'ns un poc com veus el Calp posicionat al camp. Bueno, està ara més la veritat ficant-me en el Gandia, el posicionament, els moviments que estava fent en l'eixida de valor, sobretot que Gorcha, el lateral dret, s'incorporava per el centre i deixava la banda lliure per l'interior. I Òscar Bertó és el que baixava un poc a recibir, a buscar aquesta superioritat. Jesús, li dones la raó a Marcos? Com, perdó? No t'has sentit. No, el Calp, com el veus també? Ah, el bé, Calp? Bé, sí, el Calp jo crec que està posicionat ara mateix en un 4-2 clàssic, en dos futbolistes d'alt que són David García i el número 22, que en este cas és Juan Jorrín, ¿vale? Dos bandetes, i, bueno, dos mitjos centros, bé, un 4-4-2 clàssic, quatre futbolistes en defensa, en dos laterals normals i dos centrals, i imagina que bé, que buscar un poquet de les accions de contraatac, sabent que Gandia és un equip que sol portar bé la iniciativa en el xoc, que inicia un atac més organitzat, pues imagina que voldran replegar-se un poquet, intentar pressionar a tres quarts de camp, com veiem que van a pressionar a l'altura de tres quarts, recuperar i buscar algunes accions de contra, imagina. Efectivament. 4-4-2 del Calp, quan és en este cas el Club de Futbol Gandia el que intentava la internada, Mauro Melo combinant amb Álvaro. Álvaro ja saben que és perillosíssim jugant ahir amb Gorcha, intenta refer-se molt bé el jugador del Club de Futbol Gandia, intentava la centrada Mauro Melo, però ha rebotat en Naín i serà banda per al Club de Futbol Gandia. Un dia, el d'avui, en el que jo pensava que anàvem a xelar-nos de freda, no, doncs és banda per al Calp, m'havia confós. Un dia que pensava jo que anàvem a xelar-nos de fred, que anàvem a estar congelats així, però bueno, però ara la cosa, segurament, en la segona part, ahir les manetes ja les notarem. Ara quan baixa el solet veurem, sí, dius el mateix. Les mans ja les notarem apretadetes, però bueno, mentre aguante, doncs bo, és Pablo Coronado fent un baló llarguíssim per a que l'Àlvaro arribi fins al fons i aconsegueix que, bueno, el millor que podia aconseguir, perquè en aquesta situació la veritat que estava molt complicat, i trau un córner per al Club de Futbol Gandia. Córner que habitualment és Nico Schaffer el que sol traure-lo, però sembla que estan canviant també les estratègies al córner i serà Gorcha el que traga de cantó en el Club de Futbol Gandia. Gorcha, que marca jugada, alça el cap, mira com estan posicionats, trau el córner directe per a que siga falta. Omar el que despeje, i a més, bueno, falta en atac, en este cas del Club de Futbol Gandia, i trau Cassius. Un equip, este, el que estem coneguent, que ens deia Mike l'altre dia, no?, que li sembla que Vergi és un
un central de locos, que és de categoria superior. Berchi és un bon futbolista, Berchi ha estat al Galp, ha actuat inclús de lateral esquerre en algun event, Denia, si no recordo mal, també va estar, i és una referència, de fet és el capità de l'equip, és una referència en el Galp. Però jo crec que tenia que tindre en compte és a David, que és un futbolista que juga ahí un poquet en la mitja punta, fa segon punta, ¿vale? Que és el número 10 en este cas, ¿vale? David García, que és un futbolista en qualitat, d'estos que claven l'últim passe bé, a valor parat també té bones accions, ¿vale? Per tant, aquesta posició d'ahir de la mitja punta, l'esquena, diguem, d'Òscar Bertó i de Nico, és la que hem de tenir en compte quan agarren alguna contra que no puga organitzar-nos. Mira, parlàvem, no?, dels posicionaments dels jugadors, ara veiem que està Salva en la banda, estan Mauro i Nico per davant, Maica de mitja punta, i és que no van a parar de moure's durant tot l'encontre. La posició ara és estranya, no?, perquè veure a Nico tan dalt no és habitual. No és habitual, però Nico és mitja punta, més que mig centre, per tant, no és una posició novedosa per a ell. Jo crec que Michael i ell van a canviar molt les posicions, més que en Salva i en Álvaro, no? Jo crec que els dos són futbolistes que juguen per dins, tant con Michael com Nico, i els dos poden col·locar-se ajudant a Bertó o enllaçant en el de dalt. Per tant, ara és Michael el que li tira una maleta a Bertó i és Nico el que està fent un poquet d'enllaç, però segurament que es veuran canviar les posicions contínuament. Canvi constant de moviments, evidentment, i ho veurem durant tot el partit en infinitat d'ocasions. Segur que sí. Bueno, és banda per al Club de Futbol Gandia, demanava Mauro Melo falta, reclamava Adrián Fernández també que l'entrada del jugador de Calp havia sigut prou perillosa com per a pitar falta, però l'àrbitre li deia que s'olvide, que és més... Que un altre dia. Sí, que ja li ho mirarà en un altre moment. Bueno, és Álvaro, intentava combinar amb Mauro Melo, però la combinació no ha sigut correcta ni satisfactòria, i per tant, banda per al Calp. Tu dius que feia calor i algú així està posant-se la xaqueta. Bueno, calor tampoc, però cert és que jo no m'ha llevat la xaqueta. Així l'únic valent per ara ha sigut Jesús Moratal. Perquè Marcos està també ahí, que sembla que està xelaet. El cementeri està ple de valents. Jo no he pogut aguantar, jo soc sincer. El cementeri està ple de valents. Però molts, eh? Molts. Bueno, juga al Club de Futbol Gandia, és David Saugar. En la banda esquerra, era Salva Martí amb Mayol, que per cert s'ha recuperat ja també d'aquest procés víric, que és la Covid, i ja està també en els futbolistes blanc i blaus, s'han recuperat alguns jugadors també importants, com és el cas de Mayol. David Saugar, que també va estar confinat per al partit de Pedreguer de Copa, i Will Tornematina també entre nosaltres. I, bueno, sempre és positiu, que quan més, millor. Això sí, bueno, ha caigut Guerrero, veig a Víctor i a Yoce, que també continuen lesionats. Això és la tònica habitual, entonces, para cuidar en el Calp. Per la banda, esquerra, Javi López, que s'entra per a Jorrín. Jorrín, que alça el cap, intentava passar el valor i al final acaba en les mans de Pablo Coronado. Deies tu, no?, la banda dreta en Javi López i David García, que seran, pues, probablement, els... però més entre el valor. Sí, Omar, bueno, no? També és... Sí, home, David García és més segon punta, més mitja punteta. Però jo el que crec que hem de tindre en compte és que l'avantatge que té tindre dos centrocampistes molt ofensius com són Michael i Nico, i jugant conforme estan, que estan els dos modificant les posicions, pot ser que a vegades es vegi Bertó massa soles. No tinga un mig centre acompanyant los referents, ¿vale? Per tant, els costats d'Òscar Bertó n'hi ha que tindre-ho molt en compte, perquè ara mateix aquesta jugada que han fet abans ha sigut una caigudeta a un dels costats d'Òscar, no estava ni Michael ni Nico, com en aquesta ocasió, i bueno, i ahir li crea una superioritat que potser pot patir, pot patir en aquesta situació. Efectivament, i han de estar molt ben coordinats perquè no n'hi hagi ningú tipus de problema defensivament. Estan possiblement començant de nou a abusar en els balons llargs? Esperem que no,
perquè habitualment no sol funcionar massa bé en el club de futbol Gandia. Però mira, el Gandia és un equip, i ho parlava també el pare de Mike ahir, hem parlat en xerrat un ratet, que és un, i me deia, és que el Gandia és un equip que no necessita hacer mucho para ganarte el partido. I ja te veres, ja te veres. Sí, el Gandia que pareix que està ahí, la setmana passada, el otro día contra el Benidorm lo vimos, sí, el Benidorm va portar el pes del partit, però en dos tonteries te van fer dos gols i te van guanyar el partit. El Gandia és això, que pareix que no necessita fer massa, perquè en qualsevol situació té futbolistes en una resolució que resol molt bé i, bueno, i pot guanyar els partits sense fer massa gran partit. Leider intentava combinar en Jorrin, que és un dels golejadors del Calp, Kevin, que la setmana passada no anotava dos gols. Així és, Marc, anava a comentar precisament. Hi haurà que estar atent a aquest jugador, que no estava tinguent molta sort de cara a gol, però és cert que la setmana passada, en aquest partit contra el Xàbia, el van remuntar gràcies, efectivament, a aquest doblet de Juan Jorrin, jugador que, com veiem, està ahí en la punta, de cara a poder encetar el marcador. 22 en la samarreta, Juan Jorrin. El nom mola, eh? Sí, la gent li dirà... Juan Jorrin. Jorrin. Bueno, nosaltres li direm Jorrin, que és... com us apetit dir-li. És el club de futbol Gandia, en els peus d'Àlvaro. Álvaro, que intenta combinar, en este cas, em salva Martí, salva Martí, calça el cap, intenta fer la tradicional, però no ha pogut, ha sigut, en este cas, José Gómez, el que talla la internada per part, per la banda esquerra de Salva Martí. Intentava fer aquesta tradicional entrada, no? Entrant per dins i llançant també el peu dret a valor canviat, a mà canviada per al porter. Una jugadeta semblant a la del gol de l'altre dia d'Álvaro, que Álvaro abandona la banda i es tira cap a dins per deixar pujar a Gorxa. Pues està semblant, el que passa que no ha arribat el centre ni el remat de la setmana passada, però havia desocupat la banda Álvaro per a deixar a Gorxa que pogués progressar. Gorxa, que intentava també de nou connectar una vegada més amb Álvaro. És una connexió que sol eixir prou bé. Gorxa està molt assentat ja en aquesta banda dreta. Porta ja, no sé, 6 partits jugant de lateral dret. Cada vegada té més confiança per part de Fernández. Han reconvertit, sí, d'un migcentre o interior o que era jugar de lateral. Pareixia que igual tindria problemes per acoplar-se, però en absolut, tot el contrari. I es demostra, no?, eixa convicció també habitual de centrecampista, perquè moltes vegades el veiem, com bé dius, entrar cap a dins. Molt treballador, defensivament els conceptes prou clars, per tant, no està passant massa problema. Una gran avantatge tindre un jugador en eixa capacitat ofensiva de lateral. Al final el que fa és crear superioritat en banda per a poder arribar i, bueno, tenen dos jugadors. Les bandes són molt ràpides, gent amb molta mobilitat, tant se'n poden anar per dins i deixar les bandes lliures per a la incorporació dels laterals. Jo crec que això és important, no?, per a portar el domini del partit. Sí, sempre que tinga els conceptes defensius clars, com este Gorxa, perquè dius, ostres, és molt ofensiu, però després a l'hora de treballar defensivament no ho fa, però no és el cas de Gorxa, no? Gorxa està ben col·locat sempre que li toca defendre. Li falta, evidentment, bueno, pues, possiblement d'aquest punt, no?, en el 1 contra 1, la part defensiva, que evidentment no l'ha treballat habitualment. No és un jugador excessivament que tingui un bon 1 contra 1, és un més centrocampista de treball. No, dic a l'hora de defensar. Però que per això, precisament, les característiques d'ell són més dièsel, és un futbolista més dièsel. Per tant, aquestes accions més explosives potser no les té, però bueno, en la intel·ligència de saber col·locar-se, no està passant, la veritat és que no està passant massa problema. Ni molt menys, i d'ahir que... Bueno, cuidado, que un error en la defensa blanquiblava aconseguia el Calp a pujar per Javi López, que llançava porta, i Pablo Coronado, bueno, desbaratava les opcions del Calp per anotar. Ja fa de nit a Mallorca. Efectivament. Ha intentat xafar el baló i se li ha escapat, i d'ahí, bueno, el problema menys mal ben salvat per Pablo Coronado. Molt bona resposta de Coronado, eh? D'ahí que siga també titularíssim, sí, indiscutible. Des que va arribar, que, bueno, que ho va jugar tot, no? I a més, tenim també a Vicent Puig, que per a la Copa va jugar i ho va fer a les mil meravilles. És un porteràs, eh? Vicent Puig és un porteràs, però evidentment té per davant. Sí. Ell ho sabia, no?, quan arribava a Gandia, que arribava per a ser suplent, intentar aprofitar les opcions. Córner per al Calp, directe al centre de l'àrea. Intentava la rematada, en este cas, Guille Rosero, i contra del club de futbol Gandia, desbaratada ràpidament, de nou, per Virgi. Per Gómez. No, per Virgi, era Virgi. Sí. Molt bon replegament defensiu, eh? I de nou atac del... Això és el futbolista, David, ell en aquesta posició, quan agarra,
tres quarts de camp i té espai per a córrer i clavar el baló, pues mira, ara no es tracta d'acertar, però bueno, és perillós ahí, hi ha que tindre-lo en compte. Perquè igual, com bé dius, està de punta junt a Jorrin, que baixa de mitja punta, sí. Te fa ocasions com l'intent de passe que estava fent ara mateix, per a precisament aquesta combinació entre David García i Jorrin, que no s'ha portat a terme. Trau, el club de futbol Gandia, intentava combinar molts errors. Estem veient en la combinació futbolística del Gandia, quan ara era precisament David García amb Javi López. Javi López alça el cap, intenta fer les entrades, se'n va de David Saugar, amb la cama esquerra intentava entrar, molt difícil. Ho ha fet tot bé, menys el... Efectivament, menys el llançament. Eixa banda va ser un mal de cap per a Saugar. Constant, Javi López molt ràpid, molta tècnica, i provoca precisament el que acaba de passar. Saugar avui... Va tindre que baixar també molt Salva per ajudar en tasques defensives. Jo veig el problema als costats d'Òscar Bertó. O sigui, que mira, en estan posicionats, no tenia un altre mig centre referència. És a dir, està Òscar com a mig centre únic, perquè tant Michael com Nico estan en la posició de mitja punta. Per tant, si perdem un valor i agarren aquesta zona d'ahir, on estan ara, l'únic que està ahí és Òscar Bertó. Els altres dos estan per davant, per tant, no tenen... Mira, ara replega Michael. Però ara ja és tard. Guille, que combina amb Omar, talla el baló, en este cas Álvaro, perfectament, i la combina amb Gorcha per a despejar i llevar el perill de l'àrea blanquiblava. Mauro Melo, Mike Thomas. Mike, que alça el cap, combina amb Salva Martí, que intentava fer l'habitual de tindre l'autopista per davant, però s'ha vist Javi López i Aleider, i ha decidit tirar cap arrere, baló per a Pablo Coronado amb Brines... Brines, que combina, en este cas, de nou amb Pablo Coronado, estan pressionant molt el cal. Però és que el mateix problema que tenen defensiu el tenen ofensivament, que no n'hi ha eixida de valor clara, perquè en un que David queda amunt d'Òscar ja no tenen ninguna eixida. Té que ser valor llarg, votar una línia de passe i que agarren a arriscar i que guanyem el valor en aquesta segona línia. Hi ha massa diferència, massa espai, diguem, no?, entre Mike, que potser és el mig punta i el primer home d'atac, i en Òscar Bertó. Òscar està sol, és clar, Òscar està sol en mig del camp, entonces l'altra referència per eixida de valor, el tapen a Òscar, ja no hi ha més eixida de valor perquè Michael i Nico haurien de caure un poc més entre línies. Pràcticament estan els quatre en línia en la zona d'atac, clar, ahir n'hi ha molt d'espai per a poder rebre i algú té que deixar-se caure per a poder anar a recibir i tenir eixida. I després defensivament. Sí, però tens que elegir molt bé quant és que jugar i quant és que tirar el baló llarg, i això és... Bueno, pues lo complicado, ¿no?, del partit. Saber quant és que combinar jugar en curt i en llarg. I pense que conforme estan els quatre tan amunt, l'única opció que estan trobant és la de botar la línia del pivot i buscar a la mitja punta, que l'aguante, que se la quedi, i a partir d'ahir intentar ja crear la jugada d'atac. Però a banda d'això, el problema següent és el defensiu, que estan en la mateixa posició defensiva, per tant, a l'hora de defensar les jugades, doncs estàs només Òscar Bertó. Sí, això és el risc que agarres quan intentes portar el pes del partit. No sempre tens més riscos rere, però jo crec que en aquest cas és un risc un poc innecessari, no? Tindre tant els quatre jugadors pràcticament en la zona d'atac. Ara mateix hi ha molts espais. No n'hi ha ningú. Viveros, que intentava pujar el baló, la tanca Brines, també de nou un baló llarg per a despejar i llevar-se el perill, però... amb aquestes coses, evidentment, no aconseguies el baló. Jo crec que era córner. Estic quasi segur que era córner, que havia així per darrere, però bueno, l'àrbitre de línia ha dit... Sí, efectivament, que és córner. No, és banda que traurà ràpidament Álvaro, no espera el seu company Gorcha, combina amb Mike centra el baló, però arriba fins al cap, en este cas, de defensa del Calp. Intentava combinar el club de futbol Gandia, eixa part alta, combinació de passes. Fa que el Gandia en la zona d'atac té molta pólvora i bueno, pues, l'avantatge és que ocasió que tingues, bueno, és fàcil que aconseguis que en gol. Efectivament. Gorcha, que trau de banda per a Nico Schaffer, que venia a apoyar. Nico Schaffer, que intenta amagar el valor i la torna a Gorcha. Gorcha amb Mike. Mike. Canviava el valor, semblava que anava directe per a Mauro Melo, però Mauro Melo tampoc s'ho ha cregut massa en aquest moment. Un poc massa tancat, sí. L'has entrat molt força i ha anat massa tancat.
i és baló per a Cassius. Mira, ara sí que veiem que Mike està, ha caigut un poquet, sí, però sí, bueno... Perquè és un baló llarg, una treta de porta i evidentment ha de regular-se. Evidentment ha de regular. Però en l'eixida de baló no, i quan recuperen un baló i s'envien del camp, es costa de col·locar-se en aquesta posició defensiva. A priori que des d'ací es veu tan clar aquest posicionament, sí. Imagina que Ferrandis hauria de, també de veure-ho. Intentar fer aquest canvi tàctic. Des de ací tal es veu tot. Tranquil·leig, així. En la llibreta, en la mà. Sí. Un entrenador, quan estàs i baix, te fiques en moltes coses, n'hi ha tantes coses que corregir, tantes coses que mirar, pues, que sempre n'hi ha algo que se t'escapa. No? Ahí també té un paper importantíssim els seus entrenadors, la gent d'apoyo que té en el seu cos tècnic. No? Jo crec que ahí a vegades ens fiquem en els entrenadors i el cos tècnic té un paper molt important en aquest tipus d'accions. I a més és que és exactament que des de dalt, diuen, des de dalt es veu millor, és que de veres, és que des de la banqueta. De la banqueta no veus, aquesta posició nosaltres veiem molt clara i des de la banqueta n'hi ha vegades que no ho veus. Perill, llançament de Guille directament fora, que se'n va per la part alta al fons 1947 nord. Gran any, el 47. Sí. Què estàveu fent vosaltres en el 47? Jesús, Marco. No, jo soc... Els meus pares sí que sé el que estàvem fent, jo no. Soc veterano, però no tant. 1947, 75 anys fan, ves, en un mes. El 27 de febrer, si no recordo mal. El dia exacte no recordo, sí que és en febrer, quan es va crear. Salva Martí intentava combinar en... Li cau el baló a Mauro Melo. Mauro Melo que la llança directament en la seva cama dreta. Li cau a Nico Schaffer. Nico Schaffer demana penalti. Estaven reclamant penalti els jugadors del club de futbol que en diem. Tampoc en massa inco, han demanat un poquet. No. Però jo crec que no. Jo crec que poquet fan perill. Sí. Perquè era una combinació, vull dir que no... Quasi en mans de Nico, més que penalti. I quasi se li queda el baló als peus a Nico per a que intentara anotar. No ha sigut aixina i, com dèiem, han canviat també les tornes estratègicament. Ara és Gorcha el que trau els corners, almenys des de la banda dreta. Veurem des de l'esquerra. Álvaro amb Nico Schaffer. No arriba el baló. Xoc de trens entre Nico Schaffer i el Cal. I Javi López que intentava jugar. Molt bé Saugar al creuament. Ha portat pràcticament, venint des del lateral esquerre, ha portat pràcticament tot el contraatac, que era perillós. Molt perillós. A vegades les jugades d'estratègia te compliquen la vida més que te la faciliten. De fet, hi ha una acció entre tres que ha eixit mal i te poden muntar un contraatac. I jo coneixia algú que deia, en els corners a favor, fes el que vulguis, però que no te facin mal. Això és el principal en els corners. Omar! Li lleva el baló Álvaro que ataca, Álvaro que continua, Álvaro que demana falta claríssima, jo crec que en este cas de Viveros. Viveros alçava els braços i agarrava de la samarreta a Álvaro. Pense que falta molt clara, no sé massa bé què estan reclamant els jugadors del Calp. De falta per dos vegades, o sigui, l'agarra dos vegades. La primera s'escapa, el torna a agafar i és falta clara. Efectivament. Veurem, així, en esta falta, en esta treta de falta des de... tres quarts de camp, és Mayol l'encarregat i tots, completament tots els jugadors que es posen en la zona d'atac, no es queda completament ningú darrere, llevat evidentment de Mayol, que és el que treu la falta. La defensa molt avançada, molt. Té un risc, hem de confiar molt en el seu porter, en l'eixida del seu porter. Mayol directament per a Mike que s'entrava per a Nico Schaffer que la para, la llança a porteria, la para Cassius, ocasió claríssima de gol per al club de futbol Gandia de les peus de Nico Schaffer, que desbarata el porter de Calp, que desbarata Cassius. Jo, això de treure les defenses ahir és assumir un risc i necessita que estar molt, molt confiat en el seu porter i en el repliegue ràpid a la seva defensa, perquè és que no, no, antes de treure li donen molt d'espai. Antes de treure s'han anat quatre jugadors darrere, sí, però li, i s'han obert els... Però li dona molt d'espai a l'atacant. És que no té... La defensa col·loca a la zona del punt de penal sense problemes. Ahí veu bueno, la repetició. Cada un defensa. Que veu ha fet Mike, que veu ha fet Nico, però desafortunadament, vull dir, no ha entrat el valor per la parada de Cassius. Quin toquet de qualitat que acabem de veure de Nico Schaffer per a...
validar la posició també de Salva Martí, Salva Martí que combina amb David Saugar que semblava que s'equivocava però no, aconseguir refer-se i combina amb, falta. En este cas, amb Mauro Melo també, amb fortuna. Falta de Mauro. Però falta de Mauro Melo sobre José Gómez, central també del Calp. Recordem, Marc, que el Calp ve així, és cert, com deia abans, de guanyar al Xàbia, però porta una dinàmica relativament mala. Porta 3 punts dels últims 15, per tant, és un equip que ara mateix es juga prou, evidentment. Ja veiem abans aquesta pressió que estava fent prou alta i imaginem que seguirà així, perquè ja dic, es juga prou. La dinàmica no és positiva, a pesar d'haver vençut en l'últim compromís. Ahí estan jugant, valor per alt, finalment aconsegueixen baixar-lo i és Òscar Bertol que li furta la cartera a la perfecció al Cal, que combina amb Mauro Melo i, evidentment, semblava falta clara també. Semblava falta, igual que ara també és valor fora. Jo crec que ha sigut falta prou clara a Mauro Melo. Prou clara, sí. És més, m'ha parat, diguent, ara la pitarà, però no l'ha virat. Finalment el valor se n'ix i és banda per al Club de Futbol Gandia. Adrián Fernández, que no para de rectificar constantment els jugadors. Mira, precisament ara li estava dient jo que... Michael, que ocupa la posició més... El que estàvem comentant, que baixi un poquet, que ocupa la posició de mitjà. És que si no n'hi ha així de valor. És que n'hi ha molta distància entre... En posició del valor, que és l'eixida, en aquest cas de centrals, tens que jugar-te-la a que Michael... Sí, mira, ara la replega bé. Sí, el que fan és botar la primera línia. Clava Gorxa per dins, Òscar Bertó va a rebre i crea un espai molt gran entre línies, que aprofiten un pas més llarguet perquè l'aguante o bé Mike o bé Nico Schaffer, que intenten canviar les posicions constantment. I ahí està David García, que intenta combinar amb Viveros, que jugava també amb el seu company. Acaba els peus de... Uf, ha parat la... Uf, quina parada ha jugat l'àrbitre. Ja ha fet un favor en aquest moment. Sí. Quina jugada. Em quedava sense aire. Lo lògic és que haguera deixat jugar, en aquest cas, a David García, que estava pujant el valor sense problemes. S'ha precipitat perquè ha traure la targeta tot hora de temps, o sigui, per tant... s'ha precipitat, afortunadament per a Gandia. Afortunadament, efectivament, per al Club de Futbol Gandia. Primera targeta del partit que ha sigut per a... Brines, no? Primera targeta de l'encontre per al jugador ex de la Unió Deportiva Portuaris de Sarp, Brines. Quan portem 26 minuts d'encontre. Estem, recorden, al Guillermo Lague veient el partit per Telesafor, en HD, en alta definició, també per streaming en telesafor.com. Llança David García per a que Òscar Bertó talli el valor. És Álvaro el que intenta combinar, en aquest cas. Ni per a tu ni per a mi. Salva Martí, Nico Schaffer, s'han quedat mirant-se, no sabien massa bé per a qui era. Quan puja el valor, Javi López, que intentarà la centrada per a que intenti rematar, en aquest cas, Omar. No ha sigut així, defensa boníssima de Gorxa, que a pesar de ser baixet ha aconsegut malbaratar el centre de Javi López i mira quin toquet de qualitat ara per a desfer-se-li de la defensa. Mike Thomas, Mike amb Álvaro. Álvaro és un jugador, ja sabem, d'una qualitat extrema. Juga amb Nico Schaffer, Nico amb Òscar. Li cau el valor a Mike. Mike, que combina amb Salva Martí. La jugada tradicional de Salva Martí. Jugada de la casa. De nou és... David Saugar, que puja molt la banda i acaba en eixa posició. I acaba perdent el valor. I és Javi López amb Jorrín. Jorrín, que perd de nou el valor. I és Salva Martí el que recupera per a seguir combinant ara amb Mike. Mike amb Salva, que endarrereix per a començar des de zero. L'atac blanc i blau amb els peus de Brines amb Mayol amb Mauro Melo. Passes del Club de Futbol Gandia. Això és el que estàvem esperant tots. Gorxa amb Álvaro. De nou, els jugadors del Club de Futbol Gandia més units. I es nota, evidentment, també en les jugades combinatives, encara que la pressió calpina, bueno, està notant-se també molt. Sí, però tenen que començar a despenxar-se, com ho fan Nico, Mauro, Michael, per poder enllaçar ahí, perquè si no... Canvi d'orientació de Salva Martí per a Álvaro, que no arriba... I és Naín el que desbarata aquest canvi d'orientació. Córner per al Club de Futbol Gandia.
De nou, Gorcha serà l'encarregat. Veurem si ara la jugada tornen a repetir-la o no, perquè la d'abans ha sigut prou malament. L'experiència d'abans no és molt bona. No, la veritat que no. Sí, torna a vindre Salva Martí així per a crear superioritat, els mateixos tres d'abans. A veure. Veurem en què consisteix. Marca jugada a Gorcha. Se'n va, efectivament, Álvaro, perquè va directe a l'àrea. Se ho pensa, llança Gorcha directament al cap de Mauro Melo, però que no arriba a rematar, i finalment és el Calp el que desbarata aquesta bona ocasió també. Per mil·límetres no remata Mauro Melo, ara és Nico Schaffer directe a les mans. Ha fet una com el seu nom, despeja de puños, Cassius Clain. Molt bé. Falta i targeta groga per a Gorcha, falta tàctica, efectivament, molt ben feta. Perquè li havia guanyat la posició bé David i ja encarava la defensa. I així que cadascú fa honor de les seues gales i del seu nom, com és el cas de Cassius Clay. Allà va calfar Francesc, algo no li agrada. Algo no li agrada. A Fernández. Se va Pepe Pons, preparador físic i segon entrenador d'Adrián Fernández, amb Francesc Vidal, com bé diu Jesús, algo no li ha agradat, perquè si està calfant ara és que alguna modificació vol fer. Probablement estem en el 30 pràcticament de la... Ahí tenen a Pepe Pons i la porteria no deixa veure, per ahir darrere està Francesc Vidal. Veurem com és el canvi que intentarà fer el tècnic del Club de Futbol Camp Dia, Adrián Fernández. Baló per a David Saugar, de banda. Intentaran estos últims 15 minuts de la primera part anotar el gol, obrir la llauna que dona també il·lusió i esperança al Club de Futbol Camp Dia en este partit. Bronco i Brusco. En algunes ocasions. En algunes ocasions. No massa, però en algunes ocasions sí que estan fent-se faltetes, vegades necessàries per a tallar contra el gol. No estem parlant molt de Jorrín, d'aquest davanter que ve de clavar aquest doblet, però Jesús, jo no sé si és bo, perquè la banda de David García, Javi López, també és la que està fent el mal. No estem parlant del davanter, però aquella banda sí que és cert que mal està fent. Sí, però bueno, jo crec que està seguint un partit prou equilibrat, molt semblant al de la setmana passada contra el Benidorm, no? Que en principi pareixia que ningú tenia control del joc. Però, ojo, a esta treta de falta, que estem igual que abans. Salva Martí, Nico Schaffer... directe a l'àrea per a que en este cas intentar abrir i rematar, però no ha pogut ser. És David Saugar, que combina amb Mayol, que no és habitual en aquestes zones i, clar, la jugada també se li fa un poquet més complicada. Bueno, però ara estava fora per la treta de falta, estava dalt, i ara es quedarà, imagina, que per la treta de córner. Volíem saber qui seria el que trau el córner a esquerra i en este cas és... sembla... no, Salva Martí li la deixa per a Gorcha. Però Gorcha va a un costat. Gorcha va a un costat i un altre, efectivament. Avui va córrer prou, d'un costat a l'altre del cap. Esperem que per a ell mateix no tinga que traure els dos alhora. Aixos moments en què ha de canviar de costat a costat. Bueno, de nou, jugant en curt, Gorcha amb Salva Martí amb Nico Schaffer. Nico Schaffer que centra directe per a Mike. Mike que baixa el valor correctament, se l'acaba quedant de nou també per al centre de la... àrea gran, i finalment despeja, és Brines una vegada més, per al cap d'Òscar Bertó, però finalment Cassius despeja de punts, i ara és l'oportunitat del Calp, molt ben desbaratada en aquest cas per Salva Martí. Doncs sí, perquè era un altre contracolp que també portava perill, i Salva s'ha replegat bé i la defensa bé. El mateix corren ha fet un costat de l'altre i els dos ha costat un contraatac. El mateix, han anat tres, el més extern se clava per dins per deixar el la zona lliure al lateral perquè li la doni i la posi, i bueno, un fallo d'estos, doncs ha vingut dos contres. Jo crec que haurien de borrar-lo de la pissarra ja, perquè no s'ha donat massa bon resultat. Han dit, a veure si per l'esquerra i millor que per la dreta, i ha acabat exactament amb la mateixa història. Una contra molt bé desbaratada, recordem, per Salva Martí, però que podia haver provocat perill en la porteria defensada per Pablo Coronado. Precisament, és ell el que començarà de nou el joc, 32 minuts de la primera meitat, 0-0 el marcador, Telesafor, amb els millors comentaristes futbolístics. Que n'hi ha, així. I a part jo. Que n'hi ha, així, en aquesta taula. El millor d'aquesta taula.
buscàvem algo millor, però no ho vam trobar i ens quedem amb Jesús Moratal i en Marcos. No, és broma, no. És broma, evidentment. Que si no, després demanaran que pugen el sou i, clar, si dic que ho fan bé, sí, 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 tampoc pot ser. Demanarem un plus. És el Calp, que tampoc se li fa prou de nit, podríem dir, no? Quan arriba a aquests tres quarts de camp no combina massa bé entre jugadors d'atac i la majoria d'ocasions estan desbaratades per la defensa. És un equip que està plantat per a jugar contra Calp i el moment que té que portar la iniciativa li se fa un poc més... li costa més. Però, bueno, però jo tindria en compte aquestes accions de contra que poden generar-se en situacions d'aixes de... Naïm, intentant combinar precisament en Jorrín, eixa contra de la que parlàvem, intentar pillar a contrapeu, en este cas a la defensa, però Javi Mayol, és mucho Javi Mayol. I... complicat també passar-lo per damunt. Per cert, hem vist abans del partit, m'ha alegrat veure a Malón vestit de curt, no per a convocat, sinó per a fer escalfaments i demés, però córrer, tocat un poc de valor, és una alegria també. Sí, que vagi recuperant-se la gent és un molt bon senyal. Poc a poc, i igual que el tenim per a si baix també, Lloce, però a París i també està propet. París i Lloce estan tots per a si, estan tots bueno, en una situació de... Estan by ara perquè estan lesionats, però que, bueno, que quan puguen participar, més madera, no? Efectivament, moltes ganes tenen. No seran els fitxatges d'hivern, podríem dir, per al club de futbol Gandia, quan es recuperen tant Ayoce com, bueno, Víctor Sánchez, Jordi Parisi, i que poden ser molt importants perquè els tres que acabo de mencionar són jugadors que a priori podrien ser titulars indiscutibles en aquesta plantilla. Bueno, reclamava falta per una colzada de Mike sobre Naïm. Sí, sí, jo crec que sí, eh? Ahir l'àrbitre crec que li va perdonar, però sí. Si ho arriba a veure... Jo crec que ha tret el braç un poc... Mike pregunta què ha passat. Però és que al final el que vota tampoc va votar en els braços tancats. Marc s'ho diu per experiència. És un jugador que va molt bé de cap i, evidentment, en què t'eleves una mil·lèsima antes que el contrari, pues, tens la posició guanyada i l'altre el que es pot emportar, pues, és una cosa, però mai voluntàriament. Per mi no n'hi ha falta. Quantes colzades has pegat, Marcos? Jo crec que al final he eixit positiu. Sí, no? De les que he rebut, les que he pegat, jo crec que al final li he pegat la volta. Però vaig començar a emportar-me molt. Cuidao ara, cuidao. Mike, directament a porteria. Ui, per molts mil·límetres, per molt poques mil·límetres, per damunt de la porteria, defensada per Cassius. Gran llançament de Mike Thomas. I tenia l'opció d'haver obert a Salva Martí. No, li reclamava. Però, li reclamava però Salva Martí. Jo crec que ha finalitzat bé. I tenia opció de tir i ho ha executat bé. Malauradament ha anat uns centímetres per dalt, però està ben finalitzat. Bueno, que estan veient-nos, recorden, des de totes parts, des de Rafelcofer, que no s'obliden de la preferent, que volen tornar, i ens diuen que estan ahí atents també al que passa en la preferent. Javi Mayol. En la defensa, combinant en Òscar Bertó de nou per a Javi, llarg, intentant jugar amb Nico Schaffer, i aquest rebot sembla que li podia traure algo de suc, i precisament per això havia deixat que jugara. Intento de llei de l'avantatge, però finalment s'ha donat compte que no servia per a res, i ha pitat la falta que ha rebut Nico Schaffer. I poc a poc el Gandia ha anat fent-se un poc en el domini del partit. És cert que al principi sí que estava el joc més equilibrat, però aquests últims 5 minuts sí que és cert que... També quan el valor arriba a Nico, bona senyal per a l'equip. Sí, però això per el que et deia abans, jo crec que el Calp ha plantejat el partit, l'acció de contracolp, i evidentment no és el que ha de portar la iniciativa, la portarà el Gandia, per tant més possessió dintre el Gandia, però situacions de gol o diguem ocasions clares de gol no han hagut massa per ninguna de les dues parts. Penso jo la de Michael, la més clara. Ojo, Salva Martí, anava directament per a Mauro Melo, perdona que el talle, però ha sigut... Vergi, el que ha aconseguit desbaratar aquest centre. Marcos, com ho veus? Bé, el Gandia necessita poquet per a poder fer ocasió de gol. És un domini que no està traduint-se en ocasions de gol. Estan arribant bé a bandes i posant balons a dins l'àrea per a poder optar a algun remat, però no estàs trobant a aquest jugador o a aquest rematador per a poder... obrir el marcador. Que igual és el que busca Calfant Francesc, segurament entrarà a la segona part, igual busca un davanter centre per poder rematar, i Francesc, que sí. Més referència. Ja hi ha hagut diversos centres des de les dues bandes, anava bé, i ja han posat diversos centres
obtindre ninguna resposta. És un jugador també francès que en balons llargs baixa molt bé per la seva altura, no? Baixa molt bé el baló també quan té precisament el que parlàvem, no? Aixos balons llargs, sí. I per tant, davant té referència de que el rius, Marcos, què passa? No, és que al final, clar, estàs veient el plantejament que a priori nosaltres tenim així en el cap des de fora, no? I dius, bueno, tens dos mitges puntes, dos delanters amb molta mobilitat, però evidentment no són rematadors, i sin embargo estàs arribant a banda, posant molts balons, sí. Molts centros, entonces, bueno, algo se mos perd a nosaltres, de lo que busca l'entrenador, o bueno, a voltes també el partit està donant assassina, estan deixant les bandes més lliures el cal per a que busquen les bandes i que d'ahir posen els balons, i és, imagina que es trobarà també més forts i superioritat en, uh-huh. En altura per treure aquests balons, i pues igual està guanyant la partida en aquest sentit. Veurem si funciona, com bé dius. És estrany, no? Perquè és que al final és l'aposta per no posar eixe davanter, i com bé digueu, no? I omplir de centres quan no tens eixe davanter referència és complicat. És que el que jo crec que ell pensava és que tindrien més xoc, més possessió, per dins, no? Més xoc per dins, que participaria més entre línies per Michael, que estan fent-ho, però que finalment quan arriben a aquesta possessió el que fan és obrir un baló a la banda i centrar, i falta aquest rematador, no? Però bueno, igual en Francesc en la segona part, que imagina que així es pot solucionar. Així és. Banda, per al Club de Futbol Gandia, intentava aquest passe de nou llarg per a Salva Martí, que no ha arribat. La treia l'Eider, lateral dret. Jo crec que el que buscaven era el Mike, no? Per això Mike està tan amunt, està en aquesta posició pràcticament quasi un delanter més, i bueno, és obrir la banda i acumular gent dins de l'àrea per a tindre opcions a remat, i ell és un jugador que va molt bé de cap. Sí, generalment el que ocupava la posició de mig centre era Nico Schaffer, que sempre ha jugat en Bertó, i jo avui a Nico el veig molt més amunt de l'habitual. Sí. Molt més amunt de l'habitual. Sí. Molt, molt, molt dalt. No estem acostumats. En esta lliga, jo crec que en esta competició este any no l'havíem vist jugar en el Club de Futbol Gandia en aquesta posició. I ha volgut sorprendre, imagina, també tindré els seus informes passats per Mike, imagina també, de com juga el Calp. No, també el Mike és un jugador que arribant de segon línia a la zona remat és perillós, eh? Sí, sí, sí. Entonces, bueno, et dic, algo n'hi ha ahí. David Saugar, molt ben fet. Intentava pujar i combinar amb Nico Schaffer, no ha pogut ser, i ara és Guille el que puja el baló per al Calp. Guille amb Omar, amb Jorrín, perdó, de nou Guille. Guille que canvia completament el baló per a Javi López. Mira, aquí està Michael, mira aquí està fent la cobertura defensiva a Saugar, que és el que ha arribat a la frontera de l'àrea, és Michael. Michael està fent un partit, es nota que està jugant contra el seu poble, contra el seu ex-equip, contra son pare de president, es nota perquè està participant en totes les situacions. Jo crec que és el futbolista ara mateix dels més destacats del partit. Efectivament. I veurem qui és el jugador que Adrián Fernández decideix traure, deixar al vestidor per a que entre Francesc Vidal, en principi, creguem, no? Perquè continua calfant amb Pepe Pons en la banda. És Álvaro, que ha fet un bon control, però se li ha anat un poc llarg. Pues jo crec, si ha de fer algun canvi, no seria estrany que fora Salva Martí, Salva, no? Que deixara el partit, que Michael pugui passar a la banda esquerra i Nico fer aquestes posicions de mitja punta i ser, en Mauro i Francesc, que és tot davant de referència, no? Estarem atents quan comença la segona meitat, si finalment es produeix el canvi o ha solucionat les coses També és cert que quan aixita Calfar és quan pitjor estava, no? Sí, ara pareix que està millor, igual no toca les coses, però al final no deixa de ser un valor algun dia Marcos a la banda per centrar i no tens eixe davanter, clar. I en falta de davanter, si centres i centres, bueno, està complicat. És Javi López, jugant amb Jorrín, que centra el baló directament per a que Gorcha despeje. Ara és Omar, que li cau, li venia molt bé, molt bon realment per a rematar, però és molt complicat també un remat directe. I ha sigut Brines el que despejava. Brines per a Mauro Melo, Mauro per a Nico Schaffer, que bé ho ha fet en este cas Vergi, es nota la qualitat també del capità veterà del Calp. És Omar. Omar, que s'ha despistat, no s'ha donat compte, ningú l'ha avisat. Ahir la lògica és que li digui, que tens ahí... Que ve per darrere una. Però no és el cas. Mayol en Bertó en Gorcha.
Però molt bé també, com dius tu, Jesús, al principi del partit, el treball defensiu dels extrems, els jugadors d'atac, sí. Com ha sigut ara el cas d'Álvaro, que sí. Ha baixat allà a mig cap i ha robat el baló. Sí, sí, sí. Sí, és importantíssim que de banda treballen molt perquè, bueno, és equilibri en l'equip. Si no, l'equip es queda partit. I sense dubte, com deies, eh? Per a mi crec que el jugador dels 22 jugadors, el que més ha corregut és Michael. És Michael, en diferència, perquè... L'hem vist en defensa, en atac, sí, tu com estàs? Sí, està extramotivat avui, però és normal. És normal, és normal. És lògic. Sap que té a molts amics enfront, també. Sap que son pare li haurà dit controla-te. Això l'haurà motivat més encara. No, clar, tu, el teu fill en contra, què li dius? Els fills sempre fan el contrari del que diuen els pares. Exacte. Sempre, tu li dius, no m'hi hagi d'ací, xiquets amb ella, però és igual. Avui no corregues molt, però anem a córrer més. A tope. Uf, Javi López en Jorrín. I a banda està... Que intenta combinar en Omar, però se li va molt mal el centre de Jorrín, afortunadament. Afortunadament no mos estan creant massa perill, però aquella banda està... És constantment la banda dreta. Sí, molt més activa que l'esquerra, molt més. La banda defensada. També m'imagino que sabran que, ho hauran vist, no?, en diversos partits, que Saugar tendeix molt a pujar. A tirar-se per dins, sobretot, abandona molt la banda, sí. I, bueno, ho hauran vist, imagina, però ho tenen més confiança en aquest jugador. També, també, evidentment. Nico Álvaro, que semblava que podia haver tocat en la mà, això reclamaven els jugadors del Calp. Molt bon control de Nico per a passar de la... Arribava quasi a Mauro Melo, finalment cau en els peus de Mike. Mal que veu ha fet per a fer-se la defensa, per a llevar-se tota la pressió. Però Michael és esquerra i en la dreta... Quin passe, com se la treta per a Nico Schaffer, amb Òscar Bertor retrasant el baló i llançament directe a porteria contrària, rebotat per a que arribi directament a les mans de Cassius. Francesc Vidal que s'assenta, que ja deixa de calfar. Ha tornat, no, però mira, s'ha agafat la samarreta. Ha agafat la samarreta, senyal de que és probable i estem pràcticament al 45. Sí. És probable, si ja s'ha agarrat la samarreta i tot, que entri en la segona part. Estem ara mateix en el temps complit, el temps reglamentari complit, 45 minuts, 0-0. El Club de Futbol Gandia i el Calp empatant a 0. Resultat gafes que deia aquell. Per al Club de Futbol Gandia, quins grans comentaristes han tingut. Però tu ho has dit, ho tingut. No dic nosaltres, dic la televisió. Per a poder copiar-nos grans frases com eixa, no? I... Però res, supera els que estan sentats avui en aquesta taula. Perquè no trobarem res millor. Va pujant el caché, eh? Va pujant. No, és broma. Falta ahí. Jesús Moratal, Marcos Estruc. Primers 45 minuts ja complits. Necessitem alguna cosa més, no? Sí, jo crec que, bueno, que el domini en línies generals ha sigut del Gandia, el Calp, com t'he dit, proposant a la contra, però ocasions clares, ara mateix tinc una nota així de Michael d'un tir des de fora de l'àrea sí, i poc i més. I ja està, efectivament. S'acaba la primera part, 0-0, 45 minuts complits. Nosaltres descansem la gola, res, uns minutets i tornem quan estigui a punt de començar la segona meitat. Fins ara. La lluna plena que està avui amb nosaltres per a veure i disfrutar del partit del Club de Futbol Gandia front a la Unió Esportiva Calp. Bueno, quina imatge més bonica, que les nostres càmeres són espectaculars. Les coses com som. Bona vesprà, que no estigueren a la primera meitat. Ben tornats tots els que ens acompanyen des de l'inici del partit. Estem al Guillermo Lagüe i anem a viure en breus moments la segona meitat. Un partit que ha acabat en els primers 45 minuts amb empat a 0 entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Deportiva Calp. Un partit en el que no hem vist, sincerament, massa història, massa futbol, però que de segur en esta segona part bueno, tindrem més futbol i més joc. Kevin, què t'ha paregut esta primera part a tu? Pues com tu dies, Marc,
un poc descafeinat. És cert que he tingut aquesta ocasió mai, aquest llançament des de fora de l'àrea, però llevat d'eixa i dos contres molt ben defenses pel Gandia del Calp, no s'ha vist molta acció més. Parlàvem amb Jesús i amb Marcos, eixe ajust tàctic que igual podria fer Ferrandis, que ja diem que des d'ací tot es veu d'una manera, però després en el camp els entrenadors tenen una altra visió i, per tant, pues, expectativa total pel que podrà passar en este segon acte. Marcos, la teva visió dels primers 45 minuts. Bé, jo crec que, com hem dit al principi, no, han començat intentant buscar el joc per dins, amb els dos punters amb molta mobilitat. Jo crec que el Calp ha sigut listo, ha tancat molt bé les línies de passe per dins, ha deixat les bandes lliures per a que el Gandia portara el baló a aquests costats i, bueno, pues que senten els balons, nosaltres ens sentim superiors a l'hora de defendre aquests balons, perquè els dos puntes pràcticament són gent que no són rematadors natos que vagin bé de cap i, bueno, pues en aquest sentit estan trobant-se còmodos el Calp, donar-nos la banda lliure i que vinguin d'ahir els balons perillosos. Estem veient algunes de les repeticions de les jugades més destacades de la primera meitat. La veritat és que no en tenim moltes que posar, no per res, sinó perquè n'hi ha hagut molt poques. Llevat del tir de Mai, com bé dèiem, estàvem veient ara també un llançament d'Àlvaro, però que ni siquiera arriba a porteria. Bueno, pues la veritat que poca cosa, Jesús. Sí, poc. Jo el que hem comentat al llarg del partit, que el plantejament del Gandia era per a tindre el valor, l'ha tingut sobretot en l'última fase de la primera part, però en moltes ocasions no l'ha tingut, per tant el Calp s'ha sentit còmodo i sin accions de contracol, que tampoc han generat massa ocasions de gol. La veritat és que han recuperat balons, han incidit de contra, sobretot futbolistes per bandes, ràpids com té, i jo crec que el Gandia a poc ha anat guanyant-li un poquet el domini del xoc al Calp o portant el partit a la situació que hi ha volgut, però sí que és cert que li ha faltat la rematada i, bueno, a veure si ara és cert que el Calp fa mentir de Francesc per aixir ara a partir d'allà des dels primers minuts, ho veurem en seguida i veurem si modifiquem alguna cosa o seguim conforme estem. Veurem, segurament, veurem qui és el jugador seleccionat per aixir. Tu deies que un dels grans candidats pot ser que siga Salva Martí també per la composició de la davantera, com quedaria amb Francesc Vidal, evidentment com a davanter referència, i es quedaria en este cas Álvaro per una banda, Mauro baixaria un poc, es junta a Francesc, no? Baixaria Nico. Michael, el que aniria a la banda esquerra, però sí. És que Michael està molt bé, clar, per dins, està molt bé per dins, i Michael està fent un bon partit per dins, i no sé si jo si el tocaria. Bueno, no sé, veurem. Salva està ahí, Salva no és. Sí, no sé, i jo crec que no. I Michael també està. Crec que no serà ningú. Crec que de moment no hi serà Francesc. Pot ser que de moment continuï Calfam o... Pot ser que algú tinguera molèsties i haguera deixat Calfam. Sembla ser que estan tots els mateixos, el que faltava era Gorxa. No, sí que entra, està al mig del camp que va entrar. És Gorxa el que no està, no? És Gorxa. A veure qui va al lateral dret. Gorxa, no el veig, sí, efectivament, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i ell 11. Gorxa és el jugador que sembla que es queda a la banqueta. Canvi curiós, sí. La veritat. A veure, veurem com... Més pólvora a la part de dalt, ja en tenien molts. Però veurem qui és el que ocupa el lateral dret. Pues, en breus moments... A no ser que Bertó passi al centre de la defensa... I, bueno... I Brines o... Brines és esquerrà, però de lateral dret... Seria un poc estrany, de veritat. Sí. Pot ser Mike. És Mike. Mike de lateral. Que és esquerrà, també. Recorde que el divendres es ho va comentar a Ser Deportivos, que ell va tindre una època... Sí, però la dreta esquerra, clar. Però clar, de esquerra. Ja. És jugar ahí a banda canviada... És més, fins a l'arribada de David Saugar... Sí. A priori, a Mike se li fitxa com a lateral. Sí, ell no, el que no, passa que arriba a Saugar i entonces la canvia la cosa. Ell no és lateral, originalment, però sí que l'Auro Teixeira, en el Calp, sí. I en algunes ocasions, a Gandia, el va utilitzar de lateral, sobretot en Calp. En l'època de Calp va jugar molt de lateral esquerra. Però bueno, de dret, no és, però bueno, no crec que tinga massa problemes, tampoc. Efectivament, i a més, jo crec també que el veurem moure's moltíssim, no es quedarà fix en eixa... Però és una llàstima perquè en la posició que estava molt bé. Jo crec que deu de ser alguna molèstia que ha pogut tindre Gorxa. Però bueno, tenim ahí en la banqueta, si no recordo mal, a Vicent. No sé si està Vicent en la banqueta perquè no tinc els...
del Gandia, que també és un defensor. Sí, podria, mira, podria, ahí davant, sí, el tens. Sí, ell podria ocupar, és un juvenil, per tant, no sé si és un partit per a donar-li aquests 45 minuts. Jo crec que sí, perquè està preparat per a jugar, però... Bueno. Cal fer tots, per cert, en el club de futbol Gandia. Tots els jugadors disponibles se'n van a calfar. Benji també ha fet de lateral, Benji també ha fet de lateral, sí. Ha decidit, bueno, el canvi este, veurem. No sé si Gorcha tindria algun problema físic, però Gorcha tampoc estava mal, estava sense tindre massa problemes. Jo crec que estaven tenint més problemes per la banda de Saugar, sí, que per la de Gorcha. Sí. També és de veres que els atacs han anat per aquesta banda. Sí, per això dic jo. Però bueno, veurem com continua. Veurem com respon Michael en la posició de lateral, que no és novedosa per ell. Però bueno, estava molt bé, a mi és una llàstima perquè jo estava disfrutant veient-lo jugar en la seva posició, que és per dins, i estava participant moltíssim. Amb molta participació, molts metres recorreguts també, i ho dèiem, no? Segurament siga el que més quilòmetres o més metres ha fet durant els primers 45 minuts. Veurem ara, en eixa posició de lateral dret, quan és David García... El que sí que veiem és que Nico ha retrasat ja la seva posició i està col·locat al costat d'Òscar. Sembla més un 4-4-2, no? Ara sí, ara és més clar. Antes els dos centrocampistes interiors estaven molt a la part de dalt, ara els dos mitjos centres són més fixes. És a dir, Nico ja el veiem col·locat al costat d'Òscar, tindrem més eixida de baló en aquesta situació, tindrem defensivament... Ojo. Cuidado, Omar en la banda esquerra, que centra el balón para que le arribara en este caso a Javi López, pero gran Pablo Coronado, siempre atento. Yo creo que a Michael lo conocen perfectamente en campo, sí, y saben que no es la su posición natural, y a lo mejor van a atacar más. De hecho, todas las jugadas que están haciendo desde que ha comenzado la segunda parte, y porten pocos minutos, porten dos minutos, pero todos han venido por aquí costado. La chicoteta acción ofensiva que ha habido por ahora, sí que es de ver, es que ha sido por la banda esquerra, para el cal. Sabent que Mike no és lateral dret, i bueno, també m'imagino que sabrien que Gorcha no és lateral dret. Sí, però bueno, però Gorcha... Però com estava fent-ho bé... Gorcha és més dret que sí, Mike. Sí, no, evidentment. És dir, Michael no és lateral, però és que a banda no és dret. Ho té tot, però bueno. Ho té tot, però no ocupar aquesta zona. Per no ser el lateral dret. Però bueno. Sí, però tornem a la mateixa. Ofensivament és un joc que s'incorpora més per al mig del camp, per crear aquesta superioritat i deixar la banda lliure. Sí, però... Hauran de, en aquest cas, Brines, Òscar, estar molt atents a les pujades de Mike, perquè les hauran, i moltes, i també s'ha de cobrir. A mi el que m'ha malmesat d'aquesta posició és no veure-lo on estava. On estava, exactament. M'imagino que també busquen més el poder ofensiu. El camp pràcticament no està creant perill, no està arribant. Pràcticament tens tu el baló tot el partit, i bueno, doncs... Ara és David Saugar el que controla el valor per als blanquiblaus, retrasant per a Mayol més darrere encara, que no tira més cap enrere, que el té Pablo Coronado, el esfèric, llançament llarg, precisament per a... Bueno, anava a mig camí entre Mike i Álvaro, finalment, bueno, intentava Mike controlar el valor front a Omar, falta de però Mike. És falta precisament de Mike sobre Guille, en este cas. Ara, això sí, ara mateix els jugadors d'atac del Gandia són un fum. Defensivament només està els dos centrals, diguem, Brines i Mayol. Bertol el podem considerar el mig centre defensiu, però a més, perquè Saugar també és un futbolista que s'incorpora molt. A més, són ofensius. Tens a Mike en lateral i a Saugar en l'altre, dos jugadors ofensius. A Nico al centre del camp, a Mauro, a Francesc, a Álvaro, a Salva Martí. Sí. Bueno, ho has posat tot, ho has posat tot, tot el que tenies ho has posat per atacar. Te falta sol és clavar a Chimo, i si està, que no ho sé, llevar a Mayol i clavar a Chimo. I llevar a Pablo Coronado i posar a Pere Marco. Que claven a Pere Marco, un tio de la casa farà el 1-0 i va a casa. I està Vicent també de la casa, n'hi ha un parell de juvenils o tret. Efectivament, està de juvenils, avui, els dos que has mencionat, Pere Marco i Vicent. Lateral Marco, esquerre. Que és el fill del gran jugador del Gandia Bàsquet, Pedro Marco, que és un jugador d'una qualitat, una escolta. Era la veritat que va vindre així, bueno, i així s'ha quedat. Marcos Estruc, igual el parla de futbol que de bàsquet. És professional, eh? És que tenim el millor fitxatge. M'agrada més el bàsquet. Home, per altura tu podries haver sigut jugador, eh? Sí, per portar el baló. Bueno, escolta'm.
Maradona, jo recordo que dia que li agradava molt, que li semblava molt, molt guai, molt gran, no?, lo que feia Michael Jordan, però que en les mans qualsevol podia. Sí, sobretot els puros que fumava Michael Jordan. Bueno, estem en el minut 5 de la segona meitat, el 50 del partit. Poques coses en aquests primers 5 minuts, llevat del canvi, de poder analitzar el canvi, la situació del Club de Futbol Gandia. Per part del CALP no ha hagut canvis a la mitja part, no tardaran probablement en arribar. Té diversos jugadors està, del CALP calfant. No sé perquè Antoni Villascusa d'estar sancionat, perquè està a Vega, que és el segon entrenador, que és un central, que jo el vaig tindre a CALP també, i molt bon central, molt bona persona, i està fent de funcions ara d'entrenador. Imagina que perquè Antoni Villascusa estarà expulsat o... Però jo l'he vist abans per així, Sí, estava parlant, està parlant amb ell, estava en la banqueta, però imagina que tindrà alguna sanció. Alguna sanció, així és. El tècnic Villascusa, també gran tècnic. Són les 6, quasi quart, 6 i 13 de la vesprada. Seguim al Guillermo Lagüe, seguim a Telesafor. Ja saben, la televisió que està del costat de l'esport i, a més, en alta definició, que ens agrada moltíssim. El esfèric per al CALP és Naín, el que treia de banda per a Omar. Omar combinant, boníssima combinació. Va patir Michael ahí. Efectivament. Dèiem, no està passant molt en aquesta segona part, però evidentment tot el que està passant és per la banda esquerra, per la banda de Mike. Sí, perquè veig que Michael és de CALP, ostres, és que el coneix. I a part que ha fet un esforç físic en la primera part també molt gran, i bueno, doncs ara damunt lateral que s'incorpora, que té que defendre. Bueno, pues ahora ya está. Acabará el partido completamente exhausto. La verdad es que no sé quién ha sido el motivo del cambio, si ha sido físico o alguna molestia que pueda tener de Gorcha, pero... Cuidado, Nico Schaffer combinante en Francesc Vidal, no le arriba el balón, acaba en los pies de David Sauer, que torna a jugar davant amb Francesc Vidal. Gol. Francesc Vidal, gol, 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 Mauro Melo, gol, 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 Mauro Melo. Mauro Melo. Mira qué pau necesita el Gandía. Mauro Melo. Gol. Le arribaba el balón a Mauro Melo para que anotara el primer gol de la vesprada. Quan portem 52 minuts, ahí tenen la repetició. I també la pinya feta. Celebrant amb coets i tot. Una errada de Naïm, una errada clara. Una errada. Ahí tenen a Mauro celebrant-lo, clar que sí, golàs, gol de Mauro Melo, tenen la repetició, li queia el baló, i evidentment en un 1 contra 1, Mauro és letal. No hem vist l'acció d'abans, però és una errada clara de Naïm, que deixa el baló mort pràcticament a Mauro en boca de gol, i deixar-li un baló bota, té el punt de penalti a Mauro. Ja el primer fallo, el primer despeje del central, també li la dona completament soles allà al bord de l'àrea, a més de despejar el baló, intenta en l'interior posar-la, li cau a un jugador de Gandia, obri el segon palo, i bueno, aquí també tira contra el pil i se'n va, i li cau mortet als peus a Mauro, i de veritat que Mauro és un jugador que té molt de gol i que bueno, un baló d'això no té falla. No falla, no falla. Així és impossible, no?, veure una jugada aixina i que no entre per a Mauro. 0-1, quan portem 52 minuts, 53 de partit, s'obri la llauna, gol de Mauro Melo, 0-1, el Club de Futbol Gandia més líder que mai, entre altres coses, recordem, perquè l'Ontinyent està perdent. Està punxant, sí. 0-2 contra el Muro. Per tant, ara mateix, el Club de Futbol Gandia més líder i segon classificat, la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna. Que bonic seria que acabara la temporada de Xina. Sí, salvant a la Font. I salvant a la Font, que va guanyar ahir. Va guanyar en el Camilo Cano. Sí, seria la veritat que... Bueno, que és el que desitgem tot. És el que desitgem. Seria una temporada, bueno, espectacular. I, bueno, ojalà es pugui complir. Javi López, de CALP, amb David Sauer, acaba el baló en Salva Martí, combina en Nico Schaffer. Jugava amb Álvaro, però l'altura esta vegada li ha jugat una mala passada. Per centímetres no ha pogut controlar el baló i acaba en els peus del conjunt calpí. Cassius llarg, molt llarg, per intentar combinar els davanters, que no pot ser. Mauro Melo en Nico Schaffer en Salva Martí de nou, que rebutjava el baló a la defensa i li queia de nou a Nico Schaffer en Sauer en Brines canviava i s'equivoca
s'ha confós. M'imagino, no?, que en aquests casos penses que el jugador està on sol estar habitualment. Sí. Però no estava. Però no estava. No mires. Però no estava. Xules de cap. I... Efectivament. El que està tenint molta més presència en el poquet temps que portem de partit és Nico. Nico perquè ha retrasat la seva posició, està participant més en el joc, està vinguent a rebre els balons, i jo crec que sent molt més còmode en aquesta posició que no en la primera, posició tan avançada. En la primera part pràcticament no ha tocat el balon, perquè era Michael el que ocupava totes les parts del camp i ell estava massa estàtic a la part de dalt. Però ara sí que és cert que, com ha dit Marcos, que al posar-se al costat d'Òscar Bertó està participant més en les accions d'atac de l'equip, que és el que ell, on disfruta ell, generant el xoc, portant la iniciativa. Bueno, reclamava en aquest cas falta també Mauro Melo, el balón li acaba a Salva Martí, que intentava fer ahí una volea a l'Armand Guillé, que no aconseguís connectar, i el balón per a Cassius. Cassius jugant en Jorrin, llarg, llarguíssim i ràpid. Jorrin enfrontant-se en Brines. Balón per a David García, David García per a Omar, Omar amb Guille. El balanç del Gandia defensiu ha sigut bo, eh? Molt bo, molt bo. I ràpidament, s'han posicionat tots els jugadors ràpidament en posicions defensives. Veiem aquesta línia clara dels quatre defenses, amb Òscar Bertó un poc més avançat a la defensa. I Salva Martí, que està entrant molt més al centre, eh? Està jugant més pel centre, d'ahir també. Doncs mira, una situació com aquesta, encara que siga amb falta a favor del Calp. Però cert és que Salva Martí sí que constantment està manejant-se, encara que és un jugador molt de banda. Sí, bueno, constantment entra també per a rebre. El que fa és clavar-se en posicions interiors, però no és un futbolista que ocupa una altra posició. No. Ha estat tota la primera part de la banda esquerra, alguna vegada es clava per a dins per deixar lloc al lateral, a la Sauga, perquè pugui entrar, o participar un poquet, ahí en el llaç, en Mauro o en Nico, però ell està més referenciat de la banda, sí. Trau, la falta. El Calp despeja a Mike, acaba el balón a Mauro Melo, Mauro Melo de nou amb Mike Thomas, Mike Thomas de nou amb Mauro Melo. Jugada bonica, preciosa, entra pel centre Francesc Vidal, el veu Mauro, Mauro li arriba el balón a Francesc Vidal i els pèls per un pelet ha aconseguit despejar. Virgi. Jo no ho dic per si acaso. Jo és que sempre... Tu l'has tingut? No, no l'ha tingut, però he jugat contra d'ell, l'ha conegut... Però si Jesús l'ha tingut a mitja Safor. Aquí no ha tingut. Bueno, primer canvi en les files del Calp. Ix Guillem entra en el seu lloc. Borja de la Fuente. Canvi en el conjunt calpí, i és córner per al Club de Futbol Gandia. De nou, córner en curt, valor per a Álvaro, Álvaro, que intentava combinar esta vegada en Nico Schaffer una vegada més, i tampoc ix. Almenys no han fet una... Una contra. Pues mira, el canvi del Cal suposa que Guille, que era un futbolista que ocupava la posició de mig centre, deixa l'entrada de la Fuente, que és un, diguem que s'ha posat en banda dreta, però això què fa? Que un dels millors futbolistes que té ara mateix el Cal, que és Xavi López, centra més la seva posició, és a dir, estava ocupant, de fet, en la primera part de les accions de contracol per la banda dreta, de Xavi López, i ara Xavi ha centrat més la seva posició, la mitja punta, i és un bon futbolista, n'hi ha que tindre molt en compte, perquè mira, ell està participant un poc de la seva d'atac, a veure com ho fa en la mitja punteta. Veurem, ara és Mauro Melo, precisament, en aquesta mitja punta també, jugant en Mayol, Mayol pujant molt la seva posició per a jugar amb Álvaro, amb Mike, que el veurem ofensivament constantment, segur. Mike intentava centrar i acaba el baló en els peus d'un dels grans també del Cal, com és David García. David amb Borja de la Fuente, massa llarg, i no ha arribat el baló. Però una cosa és jugar de contracol. Contracol ha de ser ràpid, però no ha de ser precipitat. En aquest cas, massa precipitat. Sí. Així és. I per tant, baló per al Club de Futbol Gandia. Òscar Bertó, que ha retrasat també al centre de la saga, mentre, en aquest cas, David Saugar entra per dins. Sí, però per l'eixida de valor. Efectivament. En les posicions d'atac canvien també la seva posició perquè Saugar entra molt. A l'obrir-se centrals per a alliberar un poc la posició de laterals, l'eixida de valor, pues, un dels mitjos, en aquest cas, Bertó, té que participar de l'eixida i té que vindre pràcticament a la posició de central. Així és. Mike amb Álvaro.
Álvaro és el que intenta enfrontar-se a Naïn, de nou amb Mike Thomas, Mike combinant constantment en Álvaro, Álvaro que entra interior, però acaba defensant molt bé el calp. Tarjeta per a Òscar. Fora de perill. Jo voldria saber quin partit Òscar Bertó no acaba en tarjeta. Bueno, que la posició que té Òscar de liar, que té que agranar tot això, perquè damunt dels centrocampistes al costat d'ell, que són més ofensius, ell sempre queda agranant el que cau per ahir. I quan agrana, pues agrana. I agrana, i agrana. I té que fer-ho, pues... Per comparar, podríem dir que és com un Busquets, un Casemiro, i aquestes posicions al final són molt complicades. Són posicions que habitualment el carrer de tarjetes, perquè has de fer faltes per a tallar contracols que són necessàries. Òscar Bertó, que per a mi he de dir és una peça clau dins de l'equilibri del club de futbol Gandia, sí. I quan no ha estat ho ha notat moltíssim. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que està fent molt bona campanya en aquesta posició de migcentre defensiu, perquè participa en l'eixida de baló i perquè defensivament pues, va bé al creuament i damunt per dalt té un potencial molt gran, tant ofensiu com defensiu. Nico Schaffer en el baló, jugant amb Mayol. Mayol parant el ritme de l'encontre, David Saugar, se li ha fet tard i és Borja de la Fuente el que retrucava i acaba el baló fora. Banda per al club de futbol Gandia, és Saugar amb el número 16 a l'esquena, una de les incorporacions d'esta temporada, ahí en la banda esquerra. I semblava que això era una falta per a Mauro, però el baló acaba als peus de Salva Martí, Salva Martí que s'entra per a Nico Schaffer, Nico Schaffer de taconet, intentava... I arribava el baló un poquet massa cap arrere, sí. I he intentat fer, bueno, la delicatessa. Sí, venia un poquet fluixeta, perquè si havia vingut sí. Un poquet més forta, igual només en l'impuls, però ha tingut que donar-li potència a part del colpeig, i doncs és més difícil. És com molt complicat, ixe colp que intentava Nico Schaffer. Però sabem de sobra de la qualitat del mitja punta centrecampista Gandia. És, precisament... De nou per la banda esquerra. La banda esquerra, la maleïda, llançament directe a porteria, però que se'n va molt lluny de la porteria. Era Jorrín el que intentava fer aquesta jugada. Estan conversant Adrián Fernández i Pepe Pons. Imagine que també ja li sol·licitarà algun jugador dels que estan calfant. Recordem, Pere Marco i Vicent, dos del juvenil, i també estan Chimo, Pedro i Benji calfant. I veurem si crida algun dels jugadors per a que bueno, siga el nou en ingressar al terreny de joc. Mentrestant, continuem contant-los. El que està ocorrent en el Guillermo Lagüe, 1-0 guanya el club de futbol Gandia. Front al Calp, un club de futbol Gandia més líder que mai. I gran jugada per a validar la posició de Francesc Vidal, que s'ha topat de front amb Bergi. No, és José Gómez. José Gómez, perdó. Que trau i rep la targeta groga per, precisament, parar l'atac de Francesc Vidal. Un atac molt ben posat en aquest passe de Mike per la banda dreta. Sí, i la jugada de Mauro Melo, que ha estat una jugada ha deixat en un passe deixat a soles a Francesc, que havia caigut bé aquesta posició de banda. Mauro és un jugador molt intel·ligent, juga molt al primer toc, quan la té que aguantar, l'aguanta. La veritat és que li dona molta velocitat al baló, en dos tocs, jugar, arribar, ho té molt clar. És un jugador que... I quan es despenja aquestes posicions entre línies fa molt de mal, molt de mal. I falta perillosa, eh? Estan Nico Schaffer, Javi Mayol... La lògica es diu que és Schaffer, perquè habitualment és ell, que va directe a porteria, eh? No combinava, anava directament a porteria el llançament de Nico Schaffer, però se'n va fora. Pensava jo que faria un centre a l'àrea, sobretot tenint l'altura de Francesc Vidal, però amb la confiança. I després del gran gol que va marcar l'altre dia front al Pedreguer, que li va valdre l'empat, precisament des de la mateixa posició va ser el llançament de Schaffer. Era una posició més per a una esquerra, evidentment, sí. però bé. Però no, si té confiança, pues avant. Confiança, jo crec que Schaffer tota la del món. I qualitat, sí, sí, sí. Ahí tenen Adrián Fernández marcant el que ha de fer el club de futbol Gandia. Adrián Fernández, que la veritat que des de la seva arribada, bueno, llevat d'un principi dubitatiu, bueno, porta 7 victòries consecutives i si aconseguís la d'avui serà l'octava. La veritat que una ratxa espectacular.
Ratxa de campió. La veritat és que sí, és que és molt complicat guanyar tant de partits seguits sense punxar-ne cap. I, bueno, i hi ha que mantindre-la el màxim temps possible, perquè bueno, tots sabem que, salvo qualsevol desastre, la Gandia ha de ser un dels que ocupa aquestes posicions de promoció. És una altra cosa després de la promoció, que això ja sí que és una loteria. Però, bueno, arribar ahir ha de ser l'objectiu clar. I, per cert, el Clariano continua amb 0-2 per al Muro. I, per tant, bueno, el club de futbol Gandia, si acabava guanyant, se n'aniria a 37 punts. Per 32 del Tavernes i 30 de l'Ontinyent, si el resultat acaba sí. Tant així com el Clariano exactament igual. Estem parlant, te'n vas a 7 punts de marge sobre el tercer classificat, sí. Que és el que no juga a la promoció en este sí, cas. Sí, sí. Està que un equip com el Gandia, el moment que es col·loquen en la zona alta de la classificació, ja no és molt complicat ja no baixar-lo. No? Són jugadors amb molta qualitat, damunt si estan en confiança, però la veritat que és complicadíssim que pugui perdre aquest tren. I esperem que així no siga, la veritat que... Crec que ve Pedro, sí. Pedro ve a... Sí. L'ha cridat. Han cridat a Pedro Moral. Sí. Bueno, cuidado, que és Nico Schaffer. Nico Schaffer combinant en Salva Martí, de volea directament fora. Com li agraden les volees d'aquest estil a Salva Martí, Sí. Com li agraden? La veritat és que sí, té el punt de mira sempre prou encertat. Avui la veritat és que ara no ha estat ben afinat, però bueno, això li agraden i generalment són complicades. Molt difícils. Sí. Amunt li venia el baló fort, alt. La repetició. Baló que se'n va directament fora quan estem en el 66. 21 minuts de la segona meitat. Guanya el Gandia 1-0, gol de Mauro Melo en el 52, recorden. Ens alegrem, ens encanta contar els gols de Mauro Melo sempre. Bueno, Mauro Melo de qualsevol. De qualsevol, evidentment. Sí. De qualsevol que vaig a vestir de blanc i blau. És Òscar Bertó. Òscar Bertó, jugant amb Pablo Coronado per a que llance llarg, precisament per aquesta posició, ho parlàvem, no? De baixar el valor de Francesc, encara que ara ha sigut sense fortuna. És ara Jorrín en Omar. Que aconseguís salvar, no. Alça la banderola el Linier. I ara es farà el canvi. Anem a veure qui és el jugador que ix, per a que en principi jo crec que Pedro se n'anirà, deduïsc, al lateral dret. Vull que entendre, anem a veure qui és el jugador que ix. Pareix que Salva, no? Està caminant. Salva Martí se'n ve cap així. Igual i ocuparà directament la posició de Salva. Pues sí. Entonces, no, si és Salva no serà així, efectivament. Salva. Pedro jugarà d'extrem esquerre. Bon partit de Salva. Bon partit, Salva Martí. Sempre complint, el jugador de Rotova. Sempre complint. No està content, d'eixir. Però jo m'imagino que ningú, no? A ningú està content d'eixir. Però bueno, estar satisfet que entrar en un equip com el Gandia no és fàcil. O sigui, imagina tu els futbolistes que tenen i estan jugant un partit de titular al Gandia, doncs... Ja pots estar orgullós, perquè bueno, és una plantilla prou... Bueno, tampoc passa res que un jugador s'enfada de mal canvi. No, tot el contrari. És el que busques, no és la competitivitat. Sempre quan el dimarts, quan vagis a entrar, ja t'ha passat tot. Si no s'enfada vol dir que li dóna igual i no ha de ser aixina. Mike, traguem de banda per al club de futbol Gandia. Efectivament, Pedro Moral, que es posa en extrem esquerre, posició per posició. I se canvia amb Salva Martí, molt obert, Pedro Moral. Pues Pedro, cada vegada que ha entrat de la banqueta, ha tingut molt bones actuacions. Sempre ha sigut un jugador desequilibrant, que en un contra un el té molt bo, i sempre li ha donat un plus a lo que tenia l'equip. Francesc Vidal, combinant precisament amb Pedro Moral, per la banda esquerra. Pedro Moral, que s'enfronta a Naín. Treta de cor. Molt bé, Francesc, que deixa mobilitat. Sí. És un dels seus forts, no? L'aguantar l'esquena per aconseguir baixar el valor, ho comentàvem també. I això tindre davantera aixina oxigena a l'equip. És a dir, quan no tens una eixida clara, llances un valor llarg i el davanter te l'aguanta... Està sangrant, per cert, Borja de la Fuente. Naín. Està sangrant, l'obliguen, evidentment, no pots jugar amb sang, l'obliguen a anar a la banqueta perquè es neteixi i poder tornar a entrar. Coneixer amistat entre Mauro Melo i Cassius també, que
És que tindre davant a Mauro Melo té que ser complicat, també, eh? Saps, pues, té la cara feta un mapa. Sí, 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 que li han fet... No m'he fixat jo on ha pogut ser, però... Té bon... Corner, que trau Nico Schaffer. Directament anava Mauro Melo, precisament, a rematar, no ha arribat. Acaba el baló en Pedro Moral, que combina amb Nico Schaffer de nou, intenta desfer-se del seu part i acaba jugant molt bé amb David Saugar. David Saugar per a Mauro Melo, Mauro Melo que rebota el baloner i li cau a Javi Mayol, que ho intenta des de fora de l'àrea, però no aconseguir rematar amb claritat, i la defensa, que estava molt atenta, desbarata l'atac del Club de Futbol Gandia. És Jorrin, desfent-se del seu part amb Leider. Leider que es desfà de la pressió d'Àlvaro, que ha vingut fins a la banda esquerra per a jugar aquesta pressió, per a donar-li la pressió màxima a la defensa del Calp. Jo crec que el Gandia ha guanyat moltíssim, més que en el canvi, evidentment, de l'entrada de Francesc, més que res en el retrasar. Això ha fet que retrasar en la posició de Nico. I jo crec que l'equip està molt més equilibrat ara que en la primera part. Molt més. Ja té així la combinació. Bueno, cuidao que és Francesc Vidal, que li cau el baló. Vingut des del cel, però... I evidentment el gol ha ajudat a que doni aquesta tranquil·litat, a que l'equip s'assenti en el camp. Però bueno, aquesta modificació, xicoteta modificació tàctica que ha sigut retrasar a Nico per l'entrada de Francesc... Però continuem igual, pràcticament d'ocasions no hi ha gent, estàs tinguent el domini del partit, és de veres que està participant més Nico Schaffer en l'elaboració del joc, però no estem arribant, no estem creant ocasions. Jo crec que el gol te dona aquesta facilitat per tindre una mica més el valor, més espais i demés, però sí que és cert que no tenim aquesta profunditat per a poder crear ocasions. Despeja Brines. El problema d'este resultat és que qualsevol valor parar, qualsevol acció de rebuig o despiste, pues te pot equilibrar un partit. Estava demanant precisament, que era la defensa. Ha sigut una... Bueno, va haver canvi en les files del Calp, però volia destacar... No, és el futbolista que... Ah, no, és de veres, és Naín, cert, és Naín que entra al terreny de xoc. Ja m'imagino que... Li hauran llevat tota la sang i ja estarà apte per a incorporar-se. I destacar, no?, que este fora de xoc que acabem de viure ha sigut sol·licitat clarament per Adrián Fernández. Sí, perquè l'eixida... Demanant l'eixida, insistentment, de forma molt insistent, xillant, salimos, i precisament per això ha sigut el fora de xoc. Sí, sempre que n'hi ha un despeje, la defensa ha d'avançar línies i... Cuidao, Francesc Vidal, iiii! Acaben els peus. Penal. Penal o no? Mans fora l'àrea. Penalti. Sí que és penal, Es veu que el rebuig ha pegat en la mà. Sembla que és en la mà i pareix ser que dins l'àrea. I el baló se l'ha agafat indiscutiblement Francesc Vidal, eh? Que no la molla. Mira-lo. Ara, per molt que reclamen l'àrbit, no tenen la possibilitat de... Si l'àrbit ha pitat ja... Ja està pitat, efectivament. Ni n'hi ha bar ni n'hi ha res, per tant, no van a modificar aquesta decisió. Però no entenc que estaven protestant tant els jugadors de Gandia. Targeta, imagina, que demanarà la targeta. És més, estaven dient que li la demanarà l'àrbit. És clarament mans i dins l'àrea, sí. Perquè fa la intenció... Sí, sí, claríssima. Sí, la trau a la mà, correcte. Claríssima i dins de l'àrea. Efectivament, penal, jo crec que és indiscutible. I targeta. Perquè la busca. Així és. Bueno, doncs és, efectivament, el que s'havia agafat el baló, el que s'havia apoderat de l'esfèric per a llançar el penal, no s'ho pensava dos vegades. Francesc Vidal, que alça el cap, que mira, que s'enfronta directament, i gol! Gol de Francesc Vidal, amb potència, que assenyala el nom, que es reivindica el terreny de xoc, que diu que estic així perquè vull que estar, i vull marcar, i vull que estar en els moments importants, i així ho ha fet Francesc Vidal, que s'ha agafat la responsabilitat de llançar el penal sense ni un mínim de dubte, i tenen un llançament potent a la part baix del pal esquerre i imparable pràcticament per al porter, per la potència que portava el baló, sobretot. Gol de Francesc Vidal, 2-0 guanya el Club de Futbol Gandia, més líder que mai del grup quart de Regional Preferent. Gran llançament de Francesc, ajustat al par i molt potent. Potent, per cert, hi haurà canvi les files del Club de Futbol Gandia, que a pesar de guanyar 2-0, decidís clavar a Ximo Martínez, un altre jugador d'atac. Un altre, més pólvora. Més pólvora.
Veurem qui és el jugador que ix, però Ximo Martínez serà el següent canvi del Club de Futbol Gandia. Ja està Adrián Fernández fent-li les explicacions pertinents per a veure què és el que li demana al terreny de xoc. Les coses pinten molt bé per al Club de Futbol Gandia. Derrota de l'Ontinyent en el Clariano. Habitualment Ximo està ocupant posicions de banda i no seria descartable que millorar el Baró. Mira, ui, quin. Llançament perillós, d'això és que no t'esperes. Per cert, que la derrota de l'Ontinyent, més gran encara, 0-3, guanya el Muro. Ha notat fa uns moments. Muro-Ontinyent, derbi de rivalitat comarcal, doncs està fent que l'Ontinyent... I sorprenent, perquè el Muro venia de perdre 4-0 contra el Tavernes la passada jornada i ara, mira... Bueno, els derbis pot passar de tot. Sí, exacte. Desastre, diuen els aficionats de l'Ontinyent en el Clariano. Que una altra cosa no, però afició al futbol en l'Ontinyent. Jo crec que aquest dia que vaig vindre a l'Ontinyent van veure el camp ple i me'l va sorprendre, però evidentment perquè era la majoria de gent de l'Ontinyent. Se'n va Mauro. Se'n va Mauro. Estava pensant que podria ser ell per el resultat. Se'n va Mauro. Mauro se'n va, entra Ximo Martínez. També doble canvi en les files de l'Ontinyent, perdó, del Calp. Entra Cosmin. Que no contra. Que no contra. Cosmin. Cosmin Fogorosín. I també amb el número de Aneu, Jefferson Agrón. S'ha retirat un dels futbolistes, crec que era el futbolista que tenia tres problemes. Naïm, si no recordo mal. Sí, lateral esquerre. Que sangrava per el nas. Jefferson es posa a la seva posició. I amb el 21, Cosmin, que se'n va al centre de la davantera. I recorden Ximo, que s'ha posat junta, evidentment, a Francesc Vidal en la seva posició, encara que Ximo jugava de tot. Sí, però ja t'he dit jo que els últims partits que l'han vist ha ocupat algunes posicions de banda, per això jo diria que sí podia ser Álvaro el canvi, però bueno, ha decidit Adrià que siga Mauro. Suposa que per adorar-li també descans, el partit està més o menys controlat. Així és. I esperem veure també un gol. Este any hem vist poques intervencions. Però Ximo, quasi sempre que entra mulla, eh? Sí, això és de veres. Mira, quina classe té Pedro, és una locura. La classe de Pedro és boníssima. Pedro aporta moltíssim. Primers tocs de Ximo Martínez, jugant en Mike. Molt bé, Mike. Que bé, per a llevar-se la defensa al seu part. Bon partit avui de Mike, dels jugadors més destacats del partit, boníssim. Finalment acaba, estava intentant tirar cap avant. Estava buscant a Nico insistentment. I ara és precisament el valor per a Nico, jugant amb Nico, amb Pedro. Pedro, que bé ho fa per a desfer-se del seu part. Pedro amb Álvaro. David Saugar, clar, estava sorprenent perquè dic Saugar, sí, ahir el tens dalt de tot. A David Saugar. Gran cap per a combinar Ximo amb Francesc Vidal. Francesc amb David Saugar amb Álvaro. Álvaro que veu en l'altra banda. Pedro, perdona, Álvaro, i ara sí és Álvaro el que tira directament a porteria i Cassius la toca lo suficient. Pere, quin lío de noms porta avui, eh? No sé què em passa. Està Cassius, està Cosmin... No n'acertar ni una, jo, eh? El problema és que són... No, clar, estes són nostres. Si fos dels altres ho entendria, però... He dormit mal, avui. Saps? Has anat de festa de nit o alguna cosa? No. Jo soc un pare responsable. Sí. Bona mà ahir de Cassius, eh? Bona mà de Cassius, sí. Ahí tenim els jugadors. I ara que no, ara tenim que estar concentrats. Ahí tenim Alexis, que és de futbol de batint de jo a Calp, un veterano davanter centre. Uno més. Pedro, cuidao, molt bé, en la banda esquerra, directament per a, que en este cas, Francesc Vidal, ja a l'altra punta del camp, de la banda a l'altra banda. No combinat massa bé. Parlaves d'un home, no? Sí, d'Alexis, que estava calfant ahir, que no sé... Alexis és molt veterà, crec que va deixar el futbol, va estar 4 o 5 anys sense jugar, i ara ha tornat a jugar al Cal, perquè ell és d'allí. Que tuvo le tuvo, diuen, no? Sí, és un davanter espectacular, el que passa que, evidentment, ja no és un juvenil, i no sé si al final entrarà o no, però és un futbolista, un davanter referència, és a dir, tipo Francesc, en gol, esquerrà, molt bo, molt bo. Ximo Martínez. Sols, havia vist que anaven a intentar tallar-li el passe i ha decidit seguir molt intel·ligentment i ha acabat combinant amb Pedro, però este s'ha bufat de valor, com solen dir-se.
directament fora, l'Eider. Ja un poc trencat, ja sí. Està fent-se un poc correcalles. No agrada, no, als entrenadors de Xina, no? No. I per això és important que no passe com va passar contra el Benidorm, que van clavar el segon i sí. A 5 minuts ens claven ells el primer sí. I et claven ahí un poquet la por sí. Per el tema d'apretar al final i que puguen empatar el partit. Sí. Entonces, hi ha que estar atents, sobretot els dos 5 pròxims minuts. És cert, perquè estem en el minut 80, queden sí, encara 10 minuts, més el que pugui afegir, i dius, bueno, calpe no, però sí, fa un gol ara, ja passa els últims 5 minuts, patint, correcte. Sí, perquè de tindre un partit controlat és exactament el que va passar al front de l'Aret i Benidorm, no? De tindre un partit controlat que en principi no corre perill, bueno, la cosa se te pot posar en contra en una ocasió aïllada. No sembla, però tampoc semblava no el dia del Benidorm, però va fer un gol en pròpia porta. Si no Brines, crec que va ser el sí. Que s'anotava en pròpia porta el gol. Front a l'Aret i Benidorm, la setmana passada també ho vam poder veure així també a Telesafor, com sempre. És que ens agrada el futbol, ens agrada l'esport, ens agrada el bàsquet. No estaríem així, si no fos així. Efectivament. Bueno, falta, no, semblava falta molt clara, agarrava Jorrín la samarreta de Brines. Jorrín que no ha tingut sort avui, la veritat. Està molt ben de fes per els centrals i la veritat que poc val ha tocat. Sí. I per als interessos del Gandia, evidentment, bé, perquè venia d'allà, com deia abans, de clavar un doblete. Hi ha hagut en la primera part, sobretot, algunes accions per part de Xavi en banda dreta, que han sigut més perilloses, però no recordo ocasions, tampoc tinc anotades ocasions clares del camp de gol. No recordo a Coronado que tinga... L'única que he vist és una de Coronado que ha tingut que traure baix, sí. Un tir... que ha anat a la base del poste que corren a 3B. Però sí, és cert que el Jorrín este és l'únic que sí que nota que és un jugador que... A mi m'agrada... Que més clava, que dona perill. A mi m'agrada Xavi, sobretot quan ha actuat en banda dreta. Ara en el centre... Han canviat a Jorrín a banda esquerra. A mi Xavi és un futbolista que és el número 24, si no recordo. Sí, que ha posat en punta i a Jorrín a banda. Correcte, que m'ha agradat sobretot quan ha estat a la primera part a banda dreta. Espera'm un poquet més, a lo millor, mira, precisament del jugador que tenia el balón en les mans, de David García. Ha entrat poc en xoc. També és de veres que la defensa avui del Club de Futbol Gandia ha estat també molt sèria, molt ben posicionada. Tant els dos centrals com Òscar Bertó per davant, i el Tene, no? És un molt bon futbolista. Este Xavi és molt bon Javi López. És molt bon jugador. Francesc, xillant i demanant més serietat defensiva. Sí, perquè el que estava comentant Kevin, el que diu Francesc, el que està demanant Francesc, que és concentració, perquè ara en aquesta acció parà, que no té cap perill, te fan un gol i ja et passes els últims 5 minuts que ja no saps on amagar-te. No? Tal qual va ser, recorda que va ser un córner també contra el Benidorm. Va entrar Alexis. Mira! Mira, té afició, té afició. Estan xillant el seu nom, els jugadors i els aficionats del Calp, estan mencionant el nom d'Alexis. Àlex Campo i Alexis. No acaben de debutar els dos juniors del Gandia. Com deies tu, Jesús, davanter tanque. Sí. Una tanque. Esquena com la taula. Va estar el València Mestalla, recorde. I, bueno, un futbolista que era, en la seva època de joventut, molt, molt bon futbolista. Va estar per ahí tercera divisió, no sé si va debutar, si va jugar a segona B, però crec que en el Mestalla, i bueno, i ha anat acabant en l'equip del poble, no? On també t'agrada estar, no?, evidentment. Sí, sí. Bueno, sembla que va entrar Benji també per part del Club de Futbol Gandia. És Borja de la Fuente directament a les mans de Pablo Coronado, sense perill. Molt mal, perquè tenint ara Alexis, que ha rematat, està queixant-se de que tanque tant aquest valor, perquè això són els que li agraden a ell. I com bé deia Marcos, ni Vicent ni Pere Marco avui tindran la seva oportunitat. Els dos ja han debutat en el primer equip, en Copa. Vicent, a més... Titular front al Pedreguer en la nostra Copa. Ja havia debutat front al Bellreguard també en l'eliminatòria anterior, però en esta, a més, com a titular i jugant els 90 minuts. Molt bon partit de Vicent en Pedreguer el dimecres. I Pere Marco, que també va debutar els últims minuts, no va jugar molt, un parell de minutets. Però bueno, ja es considera com jugador que ha debutat. És ara el Calp, precisament Alexis, intentant pegar-se la volta, molt ben combinat per part del Calp, intentava fer la centrada. Però una vegada més la defensa del Club de Futbol Gandia, que està molt ben posicionada i que sap molt bé el que es fa. És Francesc Vidal,
Francesc Vidal, que bé, com s'ha pegat la volta per a llevar-se la pressió. És que quan tens un davanter així, que quan no saps què fer, li dones el valor i ell te l'aguanta, pues, te dona una tranquil·litat, sí. Perquè oxigena l'equip, l'equip sí. pot arribar, això segon línia pot arribar, perquè ell te l'aguanta bé, quan no te trau una falta. Sí. Perquè això és important, mira-lo. I efectivament, buscar, antes ho has dit, jo pensava que l'anava a pitar, sincerament, però... Un és Borja de la Fuente, per la banda dreta, perill. Té cosetes, este Borja de la Fuente. Del Calp. Sí. Borja, sí. que es desfà molt bé de David Saugar, llançament directament a porteria, però fluixet, molt dèbil, per a que Pablo Coronado la pare sense ningú tipus de problema. Es manté el marcador 2-0. Al Gandia no li interessa este partit, o sea, va guanyant, evidentment, però no li interessa que es partisca. Perquè... És a golpes, a veure qui golpeja més, és... Ja no hi ha mig del camp. No. Ja fa... Nico, jo crec que fa 20 minuts sí, que m'ha aparegut absolutament per a res. Que no l'hem mencionat, sí. Són balons... El que agarra el baló intenta conduir, intenta acabar de jugar... no n'hi ha molt de control de la pilota i això provoca pues, que estigui constantment atacant un equip i l'altre. Entrarà Benji, no sé si... A la sembla que Òscar és el que se'n ve cap a si, Òscar sí, Bertó. Òscar Bertó, pues, Benji... Posició per posició. La seva posició natural, sí, efectivament. Centre. Gran partit, una vegada més, d'Òscar Bertó. Molt bon partit. Molt bé, perquè equilibra moltíssim sí. l'equip. Dona... Quan els altres companys que tenen són molt ofensius, té que n'hi haure algú que sigui el que equilibre. Eixe quint, no? O sigui, en quatre defenses, sí. eixe quint que es queda sempre per davant agranant. I això és Òscar. Així és. Molt bé. Jo estic enamoradíssim futbolísticament d'Òscar. Menos mal que dic futbolístic. Pues ja, he posat la postilleta ahí, ja, perquè si no després... Cuidao ahí, o sea, cuidao, és Álvaro amb Francesc Vidal, però bueno, la càrrega... La veritat que Vergi... Molt ben defensat, eh? I ara és... el jugador que ha entrat de refresc. El que intentava pujar el baló per al Calp, combinant amb David García, en este cas amb Giancarlo Viveros. Viveros amb David García, molt bona combinació. És una de les poques combinacions bones que hem vist sí. en el dia d'avui, però el baló acaba als peus de Pedro Moral. Pedro Moral, que se la juga finalment... Brines, i... retrasa per a Pablo Coronado. Pablo Coronado no fa prisioners, eh? No, ell... Fora i arreglat. Primer baló de Benji amb Nico Schaffer. Nico mirant a Mike, però finalment sembla que retrasarà per a Pablo Coronado. No valen problemes, eh? No valen arriscar, valen no. el partit calmat, que no, és lo lògic. Claro, no tenen per què. El Gandia té que portar el partit ara al seu terreny. És a dir, és. Que juguen el mínim temps possible. Si fan alguna falta, pues que allargar el temps i que no tinga ritme, diguem, el partit. Mike, molt ben doblat. Se'ls va en la banda, centra el baló per a que Francesc, quasi per mil·límetres, no remata el baló, li cau a Pedro Moral. Pedro Moral que intenta desfer-se del seu par de Leider, però no ho aconsegueix. I per tant, bueno, molt ben despejat per Leider, però acaba de nou David Saugar amb Álvaro a la frontal de l'àrea, al balcó de l'àrea. Intentava, semblava, alçar el cap per a xutar, però de nou el baló per a David Saugar. Encara que estava en posició antireglamentària, fora de joc. És que jo crec que el Gandia el que té que fer és intentar tindre més la pilota. Els últims 10 minuts, que vagi passant 3 minuts, el que té que intentar buscar la porteria i eixir de la seva zona és el Calp. No sé quina pressa té el Gandia en arribar a la porteria rival. Per això diu que el Gandia té que portar el partit al terreny que li interessa, que és que no es jugui, que el temps passi, que trencar el ritme i que el partit no siga un toma i daca com està seguint. Bueno, ara ve. David García. Molt bé, ara. Nico, n'hi ha altra experiència. És perro viejo, que sol dir-se, sap molt. És més, ara està lligant-se junt a David, David li està lligant, tio. I Nico li haurà dit, ei. És el que hi ha. És Mayol el que posarà en xoc. Queden un minut per a que acabi el temps reglamentari. No crec que afegisquen molt, no ha hagut molts parons. No ha hagut massa, però ja va de la jugada del lateral que s'ha fet sang i sí. ha estat un ratet parat. A més, no ha hagut massa intervencions. Bueno, Álvaro, que les lluita totes. Sí, bueno, totes, la seva feina. És, dir, és una locura, no es cansa mai. Complicar-lo la vida central, de fet ho fa perfectament. I, bueno. Perdó, al seu lateral. Sí, al lateral. Al lateral, pressionar-los, no deixar-los que tinguin comoditat i bueno, quan tinga el baló encarar-los. No, és un futbolista, a més, la seva constitució, veu que és
fibrós, és ràpid, no té massa problemes de mobilitat, no. No, la veritat que no. Estem al pràcticament 90 del partit. 2-0 guanya el club de futbol Gandia, 0-3 perd l'Ontinyent, front al Muro. Va guanyar ahir Tavernes, també la Font. Quin cap de setmana més redó per a la comarca de la Safor en regional preferent. Quan li xiulen falta a David Saugar, front a Borja. Últimes intentones del Calp, intentant arrimar postures en el marcador, encara que repeteixc. Avui la defensa blanquiblava, que encara que no el ve mai, no, la lesió de ningú company, però a Brines no li ha vingut gens malament. Sí. Perquè està demostrant la seva qualitat. No havia tingut massa oportunitats. Brines és un futbolista molt bo. O sigui, sí, sí, no, evidentment. Evidentment. Bo, però no havia jugat massa en la primera meitat de la temporada. No, perquè... Bueno, i ara perdre lesions. En Mayol, en David Malón... En Víctor Sánchez, que també va arribar. I és de molta confiança per a Fernández. Sí, per tant, tenia complicat perquè la resta de companys també tenen molt de nivell, però sí. Bueno... Este Brine no ha demostrat res a ningú perquè és un futbolista molt bo en la seva posició, evidentment. Coneixes perfectament tu també. Sí, bueno, total vaig tindre sis. Sí, no molts. A Portuaris. Sí, però bueno, en sis partits que vaig estar en ell me va demostrar que bueno, és un central amb molta confiança. Així és. És Adrián Fernández, ahí tenen en la pantalla, quan intentava fer un xicotet atac el club de futbol Gandia, però sense fortuna. És líder. Líder en David. David jugant amb Cosmin. Borja. De nou David. Intentaven combinar ahir, però és molt complicat quan les cames ja no responen al 100% i damunt tens a tres tios apretant. La veritat que la cosa està prou complicada. Bueno, Marc, Jesús, Marco, jo crec que el partit pràcticament està ja tancat. Sí, sí, està. 92 i tampoc és que doni sensació el cal de perill. Ni moltíssim menys. Alguna jugada, ahir tenen a Javi López, jugador del que tant parlava també Jesús, però que avui... Bueno, ha tingut moments de demostrar, evidentment, la qualitat, però... Sobretot la primera part quan estava jugant davant de dreta, sí. Però... La cosa és complicada. Puntet, ofensivament, el cal, la veritat, que no ha mostrat molt. No, en el partit d'avui... I, però bueno, també n'hi ha que analitzar una cosa. O sigui, el Gandia guanya en un partit, en una acció, en una errada de la defensa d'ell, i el segon gol és un penal. Sí, jo crec que el Calpo ho tenia clar, és estar porteria a zero, intentar aprofitar alguna de les seves ocasions, o bé a balo parat, alguna contra, algun error, i ara intentar falta... mantenir la porteria a zero. Al final, pues, un error individual i un penal, és el que estem comentant, el Gandia té molt de... Demostra una vegada més que en molt poc guanyar partits, perquè el Gandia ha fet un partit molt seriós, però tampoc ha sigut un partit que ha creat 25 ocasions de gols. No, que la defensa ha estat molt bé, la defensa del Gandia està molt sèria, molt correcta en tot el partit i no ha concedit ninguna ocasió clara al Calp. Minut 93, 2-0 guanya el club de futbol Gandia, gols de Mauro Melo i de Francesc Vidal. Ahí está Alexis. Ara, Alexis, quin remat. Fora de joc. Sí. Alexis, no era vàlid, però demostra, a la mínima. Ahí el tens. Alexis, veterà, recuperat pel Calp. Després ja de dir, no vull jugar més. Va estar jugant els veterans i tot, si no recordo mal. Sí, sí. I després, pues bueno... Tindria un ojeador allí en els veterans. Bueno, coneixen més que de sobre també a la seva ciutat, al seu municipi, a Calp, i per tant d'ahir que vulguem també mantindre i tindre aquestes opcions per a moments com este. Evidentment, per als 90 minuts no és un jugador que te pugui complir, però... Final del partit. Victòria 2-0 del club de futbol Gandia. Recorden, gols en el 53 de Mauro Melo. En el 70, quasi 80, 78, de Francesc Vidal de penal. 2-0 guanya el club de futbol Gandia, més líder que mai, a 7 punts de avantatge sobre la promoció, després sobretot de la derrota de l'Ontinyent, 0-3 contra el Muro, i de la victòria ahir de la Unió Esportiva Tavernes. Moments, Marcos, Kevin, Jesús, de contar-nos què cregueu que heu vist avui en el partit.
Jo, el que estem parlant al llarg de tot el partit, no? que el Gandia és molt poc, l'ofici de que és un equip ja amb molta experiència bueno, i que en molt poc guanya partits, és a dir, una defensa ben armada, sense patir massa angoixes darrere. Avui la primera part sí que és cert que al principi hem tingut un poc de dubtes a l'hora de l'eixida de valor, els centrocampistes de la forma que estaven situats, és a dir, Michael i Nico per davant d'Òscar, pues han tingut algun xicot de problema, però a partir del gol i de la reestructuració un poc de l'equip en l'entrada de Francesc i retrasar la seva posició Nico Schaffer, pues l'equip ha estat més equilibrat. Si és cert que no ha creat massa ocasions, pues bueno, una jugada desafortunada per part del Calp, que narrada del seu defensa ha deixat a Mauro a soles i Mauro evidentment ahir no ha perdonat, i després pues, una jugada més de Francesc que s'ha generat ell mateixa el penal i que ell mateixa ha aconseguit transformar, pues, li ha donat els tres punts, jo crec que m'he discurs per la Gandia per el que hem vist, però bueno, que no ha sigut un partit de massa ocasions per part d'un costat ni per part de l'altre, no? Sí, efectivament. Jo crec que al final el Gandia fa el que té que fer per a guanyar els partits. El moment que té que apretar, jo crec que se creu superior, els jugadors estan en moltíssima confiança, un equip treballat, que defensivament és un bloc molt, molt fort, i bueno, a partir d'ahí, com hem dit, poquet per a fer gol. Sí, no, i efectivament, a partir d'aixa disposició tàctica... Tenim a Marc amb Francesc. Efectivament, estem avant Marc. A peu de camp amb Francesc, golejador del Club de Futbol Gandia avui, este segon gol. Bueno, enhorabona primer per la victòria. Gràcies. Bueno, com has vist? Com t'has sentit en el camp? Bueno, pues la veritat que m'ha trobat a gust el ratet que ha estat, bueno, la segona part, i la veritat que m'he trobat a gust. Hem tingut ahí, bueno, hem tingut dos o tres xides ahí per a poder marcar algun altre gol, però bueno, la veritat que content en la segona part que hem fet, en el partit que hem fet de l'equip, molt serio, defensivament, i la veritat que seguim. La veritat és que tu ho has dit, no? Aquesta part defensiva s'ha notat, no? Avui la defensa ha estat impecable per part del Club de Futbol Gandia. Sí, la veritat que jo crec que cada partit defensivament estiguem molt, o sea, molt millor cada partit. Les qüestions que hem comentat el míster, en la part de la defensiva jo crec que estem fent-ho, bueno, si no al 100%, al 90%, i bueno, i molt contents també per la forma de defendre que tinguem. Content també, imagina, per gol, no? T'has assenyalat la samarreta, t'has assenyalat el nom, conta'ns. Bueno, no, sí, ha sigut simplement, pues bueno, no sé, el primer que m'ha eixit, i la veritat que sí, content per gol, perquè bueno, davanter ja saps que visquem dels gols i bueno, pues tornar-se a retrobar en un gol que feia temps que no marcava en Lliga i pues bueno, pues molt content, la veritat. Ja, per acabar, contar-te, ha perdut l'Ontinyent 0-3 contra el Muro, ahir guanyava el Tavernes, ara esteu a 7 punts de marge sobre la promoció, cada dia més líders. Bueno, sí, nosaltres, la veritat que, mira, jo crec que ho ha comentat alguna vegada, alguna entrevista que m'han fet, sí. No sol mirar la classificació, m'agrada mirar-la quan queden tres jornades, ha perdut l'Ontinyent, pues bueno, pues millor per nosaltres, però nosaltres és seguir partit a partit, guanyar, el que diu el míster, disfrutes guanyant, i no n'hi ha més. Perfecte. Bueno, pues Francesc Vidal, golejador d'avui del dia, moltíssimes gràcies, i a seguir lluitant. Gràcies a vosaltres. Bueno, paraules de Francesc Vidal, han sentit, li dona igual el que passa a la resta i és el que ha de fer. Al final tenen que mirar per si mateixa i aconseguir victòries com les d'avui, importantíssimes. Octava victòria consecutiva del Club de Futbol Gandia, octava victòria consecutiva, que es diu pronte, però és molt difícil d'aconseguir el que està fent Adrián Ferrandis en este equip. Moltíssimes gràcies a tots, moltes gràcies, evidentment, Jesús Moratal, Marcos Estrut, i Kevin Marquina, una setmana més estem amb vostès i nosaltres tornem, evidentment, al següent partit del Club de Futbol Gandia. Recorden, 2-0 guanyat avui, gols de Mauro Melo i de Francesc Vidal i, per tant, més líders que mai en el primer partit de la segona volta. Una forta abraçada i fins al pròxim partit. We'll be right back.